Hola, molt bona nit a tothom, molt benvingudes totes i tots al plenari del Consell del Districte de l'Eixample del dia 12 de desembre del 2016. Per tant, vol dir que aquest efectivament serà l'últim plenari d'aquest any i una mica més puntual, però no puntuals del tot, anem a començar el plenari. A l'ordre del dia hi ha un punt previ que li passaré la paraula a la secretària del districte perquè doni lectura. Bona tarda, senyora presidenta. Bé, avui hem de procedir a la presa de possessió del senyor Albert Ferrillo i Lladó, que prendrà possessió com a conseller del grup municipal de CiU en substitució de la consellera senyora Teresa Pitarch i Albós. El senyor Albert Ferrillo ha estat nomenat per decret d'alcaldia, ha donat compliment a les seves obligacions de presentació de declaracions de registre de béns i d'interessos, i ara cal que en concret respongui a la pregunta al conseller si li afecta alguna prohibició o incompatibilitat per a l'exercici de càrrecs públics de conformitat amb allò que s'estableix sobre el particular en l'ordenament jurídic vigent. No. Altrament, el senyor Albert Cerrillo Lladó cal que presti jurament o promesa, d'acord amb allò disposat al Reial Decret 707-1979 de 5 d'abril, pel qual s'estableix la fórmula del jurament en càrrecs i funcions públiques, i que pot utilitzar la fórmula següent. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller del districte de l'Eixample amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Carta Municipal de Barcelona? Prometo per imperatiu legal. Gràcies. Això és tot, senyora presidenta. Moltes gràcies. La proposta de nomenament de la vicepresidenta del Consell del Districte, la senyora Laia Canet. Sí, en aquest moment hauran d'expressar de menor a major el sentit del vot als diferents grups municipals. Per tant, començaríem pel Partit Popular. Sí, presidenta. A favor, completament. A favor. Grup de Ciutadans? Sí, a favor també. Grup de la CUP? Des de la CUP ens abstindrem, com hem fet la primera vegada. No res contra la persona en qüestió que es proposa, sinó perquè considerem que no tenim molt clar aquest càrrec de vicepresidència de districte i ens agrada menys el càrrec, segons normativa, que s'ha d'atorgar unes presidències i unes vicepresidències als 10 districtes de la ciutat i que es va acabar fent un puzzle entre diferents forces polítiques, no totes, tot sigui dit, per repartir-se la presència, qui no tenia la regidoria, que tenia la presidència o la vicepresidència, i no ens fa el pes aquesta manera d'escollir la gent. I per tant, ens abstindrem o votarem en contra, no sé com queda o computa, ens abstindrem. Molt bé, moltes gràcies. Esquerra Republicana? A favor. Convergència i Unió? A favor. PSC? A favor. Barcelona en Comú? A favor. Bé, per tant, quedaria enumerada la senyora Laia Canet com a vicepresidenta del Consell del Districte de l'Eixample amb els vots favorables de tots els grups i l'abstenció de la CUP. Senyora Canet, sisplau. Molt bé, doncs jo el que vull desitjar-li a la companya Laia, que fa molts anys que treballem plegades, ella com a consellera de Convergència i jo doncs els anys que ho vaig fer d'Esquerra Republicana, penso que és una persona que farà molt bé la seva feina, jo li desitjo efectivament que sigui així i bueno, tinc una companya, la taula aquesta continua sent una taula de dones, amb la qual ens sentim profundament orgulloses de que, malgrat que el gerent també ens l'estimem molt, però que està molt bé, no?, que en aquest districte la taula estigui presidida, vicepresidida, regidora i secretària, tot dones. Per tant, molt bona feina, Laia, i endavant. Molt bé, doncs passaríem ara a l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, que si no hi hagués cap persona que hi vulgui dir el contrari, la donaríem doncs per aprovada. No hi ha cap persona que impugni o tingui interès d'aclarir alguna cosa de l'acte de la sessió anterior. Per tant, la donaríem per aprovada. I ja passaríem a la declaració institucional
La declaració institucional la presenten conjuntament el grup de Barcelona en Comú i el grup de Ciutadans i té el suport unànim de tots els grups. Donarà lectura a la declaració institucional la senyora Eulàlia... No, no, tots els grups, sí. No, no, no. No, no, el PP m'ha dit que sí, que també donava suport. Per tant, té el suport favorable de tots els grups i dona lectura a la declaració institucional la senyora Eulàlia Corbella. He de dir que després, en aquest punt de l'ordre del dia, hi ha una paraula demanada per la senyora Meritxell Espona Vinyeta i tindrà 2 minuts per expressar l'opinió que li sembli convenient. Per tant, senyora Corbella, endavant. Gràcies, presidenta. Les dones denuncien que les violències masclistes suposen la manifestació més violenta de la desigualtat de gènere i representen la més greu violació dels drets humans de les dones que pateix la nostra societat. Des de l'any 1995, 1.485 dones han estat assassinades a tot Espanya pel terrorisme masclista. Enguany s'han perpetrat 92 feminicidis i assassinats a tota Espanya comesos per homes, a mans de les parelles o exparelles, pares o parelles de les mares. A Catalunya, concretament, 12 dones han estat assassinades aquest any 2016 per violència masclista i patriarcal. Tanmateix, volem deixar constància de la violència que pateixen les dones migrades, les dones amb diversitat funcional, les dones grans i les persones amb gèneres no normatius. Així mateix, no podem fer invisibles les dones amb situació irregular sense papers, que també pateixen violència i són les que es troben més desprotegides. Comptem amb legislació al respecte, tot i que els últims anys hem sofert importants retallades sistemàtiques en els recursos públics generals, així com en els recursos especialitzats contra les violències masclistes. El Parlament de Catalunya va impulsar legislació per fer front a aquesta xacra de la nostra societat. En primer lloc, es va aprovar l'any 2008 la llei 5/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista, on, entre d'altres, es detallen els diferents tipus de violència masclista, incloent la violència física, la psicològica, les agressions o violència sexual i l'econòmica, i inclou els diferents àmbits on es manifesta aquesta violència: àmbit de la parella, àmbit familiar, àmbit laboral i àmbit públic. Més tard, l'any 2015, es va aprovar la llei 17/2015 d'igualtat efectiva entre dones i homes, en la redacció de les quals van participar diverses entitats socials, grups feministes i associacions per la igualtat de gènere que van treballar conjuntament amb les forces polítiques de Catalunya. Aquesta llei defineix els canvis necessaris a fi d'eliminar tot allò que ens allunya de l'equitat entre homes i dones en les diferents esferes de la vida, pública i privada. És imprescindible, no obstant, posar en valor el paper històric i pioner dels moviments feministes i dels grups de dones que van denunciar públicament la violència masclista i van crear grups de suport i d'assessorament a les dones que la patien. D'aleshores ençà, el rebuig social no ha parat de créixer i les mesures impulsades des de les administracions públiques per donar-hi resposta han augmentat. És imprescindible un canvi de valors que permeti superar l'androcentrisme que infravalora la presència i les aportacions de les dones a la societat i que imposa uns estereotips i rols de gènere. És necessari que assumem les voluntats i els sabers dels moviments feministes i grups de dones i que comptem amb la implicació de tota la ciutadania, que a través d'accions col·lectives i individuals actuen per erradicar aquesta xacra social. Al Consell Plenari del Districte de l'Eixample reclamem que la lluita contra el terror masclista sigui una qüestió d'Estat, que es garanteixi una major cobertura i atenció estable i de qualitat en condicions d'àmplia accessibilitat, confidencialitat i protecció que inclogui la recuperació de les dones i dels seus fills i filles, així com l'avaluació i ampliació dels serveis per la igualtat i contra tots els tipus de violències masclistes. Que l'accent es posi en l'alliberament i apoderament de les supervivents, facilitant-los-hi diferents sortides que els aporti una veritable recuperació vital, econòmica i social. Que la prevenció de les violències sigui una prioritat en la política educativa, garantint l'aplicació real de la coeducació de manera transversal i oferint formació específicament feminista per tot el personal que intervé en els processos educatius. Que es revisin i s'apliquin les recomanacions sobre el tractament de la violència de gènere elaborades per l'Ajuntament de Barcelona i el Col·legi de Periodistes per un tractament més adequat als mitjans de comunicació, evitant el sensacionalisme de la notícia, utilitzant un llenguatge i unes imatges no sexistes. Que en l'àmbit laboral es facin efectius els plans d'igualtat per incidir en la prevenció de l'assetjament sexual a les empreses. Que hi hagi una major sensibilització i formació dels poders judicials envers els casos de violència de gènere, així com una revisió dels seus protocols d'actuació.
que és imprescindible construir models culturals que reprovin les violències sexuals en totes les seves manifestacions i desautoritzin l'apologia d'aquestes violències. I per això, amb motiu del Dia Internacional contra les Violències vers les Dones, 25 de novembre, ens fem nostra la frase de la reconeguda vocalista Nina Simone, que afirmava «La llibertat, per mi, és no tenir por». Té 2 minuts. Això no va bé, joder. Tu tens cronòmetre? Bon vespre. Durant el passat plenari a districte de l'Eixample, el conseller Òscar Zayas, del Partit Popular, aquí present, bona nit, va negar l'existència d'agressions masclistes al districte de l'Eixample, ridiculitzant la violència masclista, el patiment i la injustícia que hi ha darrere de totes i cadascuna de les violències que patim. A més, va dir que hi havia qui estava pintant el districte de l'Eixample com si fos el Bronx i que li agradaria que si algú coneixia algun lloc del districte de l'Eixample on perillés la integritat d'una dona, que li ho fes saber. Avui hem vingut aquí a fer-li saber algunes de les tantes violències masclistes que es pateixen en aquest districte. Bé, per complementar algunes de les dades que s'han dit sobre violència, aquest 2016 un total de 30 dones han perdut la vida als Països Catalans abans de la violència masclista. Segons dades de l'Agència Europea de Drets Fonamentals, l'any passat a Europa gairebé 4 milions de dones van ser violades. Als Països Catalans es denuncien 3 agressions sexuals cada dia, tenint en compte que només un 17% d'aquestes es denuncien. I tenint en compte aquesta dada esgarrifosa, aquest darrer any hem sumat un total de 10.175 denúncies per casos de violència masclista. Aquestes agressions, des dels feminicidis, passant per la pressió estètica, la bretxa salarial, la divisió sexual del treball, els comentaris sexistes que hem d'aguantar quan sortim de festa, la por que sentim quan tornem a casa soles, i tots els tipus d'agressions sexistes i agressions masclistes que patim, no són fets aïllats, són mostres de la violència patriarcal a la que estem sotmeses totes les dones, el 50% de la població, i de la cultura patriarcal en la que vivim, que persones com vostè, a la qual avui li demanem la dimissió, perpetua. És per això que considerem que és intolerable la negació de la violència masclista, d'aquest drama que viu la nostra societat, i demanem a aquest plenari que una persona com vostè no pot tenir un càrrec de representació política de la ciutadania. Hauria d'anar acabant. Bé, simplement hem vingut avui aquí a trencar el silenci i així mateix, aprofitant que estem aquí, moltes gràcies a totes les persones que treballen per erradicar la violència i bé, cap agressió sense resposta. La nit és nostra, cap agressió sense resposta. La nit és nostra, cap agressió sense resposta. Moltes gràcies. Moltes gràcies i seguiríem amb l'ordre del dia. Senyora presidenta, per al·lusions crec sí. Que me tocaria. Sí, senyor Zayas, té un parell de minuts també per al·lusions. Mira, la única banalització que hi ha és quan s'instrumentalitza la violència en favor de unas determinadas ideas políticas como lo que se acaba de hacer en estos momentos. Es decir, yo no sé en base a qué, no sé en base a quién, pero me gustaría que quien ha dicho, quien ha sostenido que yo negué la existencia de violencia de género, me gustaría que saliese aquí y leyese el acta que acabamos de aprobar hace escasamente 5 minutos. ¿Y por qué en el Facebook, por ejemplo, se ha suprimido mostrando un evidente talante democrático, la primera parte de mi intervención? ¿Por qué se ha suprimido? ¿Porque no convenía? Lo leeré, lo digo por otra vez más, para la gente que bien intencionadamente ha venido aquí. Dice, por tanto, como entendemos que se quiere hacer política, lamentablemente, de un problema que existe, esto era porque era una en relación a una moción, a una proposición de la CUP, en relación a esto,
que existe, que es el de la violencia machista, a un problema que existe. Por lo tanto, no se me puede decir en ningún momento que yo lo he negado. Y por lo tanto, en base a esto, como las palabras están escritas, no voy a dimitir en absoluto, porque en todo caso me debo no a ustedes, sino a los 9.323 votantes que nos votaron en las pasadas elecciones municipales. Moltes gràcies, conseller Zayas. A veure, jo els agrairia que ens estalviéssim els aplaudiments, que el que fem és allargar un plenari que, si tot va com ha d'anar, segurament acabarem molt tard. Per tant, doncs, la gent expressa allò que vol expressar, però doncs, si ens podem estalviar els aplaudiments, guanyarem temps. En aquest moment i fora de l'ordre del dia, per part de la CUP se m'ha demanat que els cedeixi la paraula perquè abandonaran aquest plenari i volen donar una explicació de per què ho fan. Per tant, té la paraula per 2 minuts la consellera Anna Serra. Gràcies. Bona tarda. Avui les conselleres de la CUP capgirem Barcelona al districte de l'Eixample, abandonarem el ple. Els Mossos d'Esquadra han obeït a l'ordre de detenció de les 5 persones acusades per un presumpte delicte d'injúries a la corona comès a la diada de l'11 de setembre d'aquest any durant la crema de fotografies del monarca espanyol. Aquestes persones es van negar a declarar per videoconferència a instàncies de l'Audiència Nacional Espanyola i aquest matí 3 d'elles han estat detingudes. Recordar que una de les companyes detingudes és consellera del districte de Sant Andreu. Se les ha enviat a 650 quilòmetres de casa seva per protestar contra un règim que ha negat el diàleg i ha respost amb prohibicions a les expressions democràtiques d'un poble que vol la seva llibertat. Les detencions d'avui haurien de causar la indignació, el rebuig de totes les persones que es considerin republicanes, demòcrates o d'esquerres. Avui abandonarem el ple tal com hem decidit a les nostres assemblees, ja que coincideix amb les concentracions de suport a les companyes independentistes. Creiem que cal evidenciar el greu atac a la llibertat d'expressió que això representa i que aquestes detencions no poden cursar amb normalitat. A més, volem denunciar que els Mossos van actuar d'ofici procedint a la investigació i, per tant, ens sumem a les exigències de cessament del conseller d'Interior, Jordi Jané. Avui no ens podem quedar aquí dins dient o fent en nom de la democràcia perquè és imprescindible que reaccionem davant de les detencions de les companyes independentistes, perquè la democràcia sempre està al carrer, però avui especialment. Així, com que abandonem el ple, retirem la proposta que havíem presentat i contem que quedarà com a abstenció el nostre vot a la resta de proposicions que presenten els grups. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, consellera Serra, i seguim ja ara sí amb l'ordre del dia del plenari i, per tant, passaríem a la part informativa, al punt B1, al cartipàs. Perdón, una qüestió d'ordre. Jo queria que constara en acta que la consellera ha roto un retrato del rei. Por favor, que se ponga. Pues molt bé. Consta en acta i està gravat, vull dir que... No contesto más, porque mira... Sisplau, jo els agrairia que seguíssim amb l'ordre del dia i, per tant, passar, com deia fa un moment, a la part informativa, a part del cartipàs, que té la paraula la secretària. Senyora presidenta, bé, en primer lloc cal donar compte d'una sèrie de modificacions al cartipàs que deriven de la incorporació dels consellers Javi Davà en substitució del Toni Coll i en aquest moment de l'Albert Cerrillo en substitució de la Teresa Pitar. Són substitucions en les assignacions dels diferents òrgans. No els llegeixo tots perquè estan annexos, valen el cartipàs municipal. Altrament, també cal donar compte del despatx d'ofici i, en aquest sentit, es dona compte de l'aprovació pel gerent del districte dels següents convenis. Conveni estudiant d'arxius per un import de 7.500 euros, serien 2.000 per l'any 2016 i 5.500 per l'any 2017. Conveni d'un estudiant de l'UPC per al Departament de Patrimoni per un import de 9.000 euros, 2.000 euros l'any 2016 i 7.000 per l'any 2017. Un conveni amb un estudiant de l'UPC pel Departament de Llicències per un import de 9.000 euros també, 2.000 euros de l'any 2016 i 7.000 de l'any 2017, això quan a convenis d'estudiants. D'altra banda,
També cal donar compte de l'aprovació pel gerent del districte del contracte d'obres de substitució del tancament de la façana de l'annex del centre cívic Olferix, per un import de 98.232,17 €, a constrau l'enginyeria i obres. I, finalment, també es dona compte de l'aprovació per la Comissió de Govern del Districte de 21 de novembre de la proposta de preus públics per a l'any 2017. Això és tot, senyora presidenta. Moltes gràcies. Ara, doncs, passaríem ja a la part informativa amb l'informe de la regidora. Vull recordar que en aquest punt la regidora té un primer torn de 10 minuts més 5 i els grups tenen 5 minuts cada grup. Regidora, té la paraula. Molt bona tarda, presidenta, regidors, consellers, conselleres i públic que avui ens acompanyeu. Avui estem al darrer plenari d'aquest any i és un moment per mirar cap enrere i fer una mica de balanç del que hem estat fent fins ara i també per explicar quina és la projecció que tenim respecte al futur. En aquest sentit, hem fet un informe de govern, en aquest cas presentat per mi, però és un informe de govern que hem dividit com en tres apartats. Un que fa referència als equipaments, un altre als espais públics i un altre que és una mica un calaix desastre on incloure altres temes que no podem reconduir a una categoria general perquè són diferents, però pensem que són d'importància suficient per esmentar-los aquí. Començant pel comentava del tema dels equipaments, és evident que estem just a l'entrada de l'any 2017, que serà un any on s'iniciaran moltes de les obres que s'han de fer realitat abans de que finalitzi aquest mandat. Alguns ja són realitat, per exemple, la residència Francesc Layret, ja es van fer les obres de millora que estaven previstes i els seus usuaris i usuàries ja hi són novament a dins. També és important destacar que, com saben, al carrer Nàpols està previst obrir un Ateneu que farà de casal de barri pel veïnat de la Sagrada Família i per totes les entitats de l'entorn de Sagrada Família. I la notícia és que la Comissió de Govern de l'Ajuntament de Barcelona ja ha aprovat la despesa per fer la compra d'un local de 1.400 metres en aquesta ubicació que els comentava al carrer Nàpols. En aquests moments ja s'està començant a treballar sobre quin serà el funcional, sobre com s'organitzarà i la idea és que funcioni mitjançant gestió cívica. La previsió seria que cap al primer trimestre de 2019 ja poguessin els veïns i veïnes disposar d'aquest espai. Pel que fa al casal de barris de transformadors, està previst que durant el 2017 s'iniciïn les obres i, com saben, és un edifici gran, un edifici de gairebé 2.200 metres, que també ja tenim un projecte funcional que va sorgir, que s'ha realitzat a partir d'un procés participatiu molt participat en aquest cas, i ja ha previst que hi sigui aquest casal de barri, que es feia esment, també un espai per la gent gran i un punt d'atenció per als joves. Com saben, està ubicat a l'antiga estació transformadora del carrer Ausias Mars 60. Les obres, en aquest cas, tenen un pressupost de 5,9 milions d'euros. Començaran al març del 2017 i acabaran a finals del 2018. Pel que fa a la gestió, serà un dels temes que es debatran al proper Consell de Barri i durant el primer trimestre del 2017 se n'escollirà ja concretament el model. Un altre equipament que per nosaltres és molt important és el casal de gent gran del carrer Calàbria 260 i un punt d'atenció a la dona. Aquest mes de novembre, bueno, passat mes de novembre, es va començar les obres d'aquest local que tenen un pressupost de 2,9 milions d'euros i hi haurà aquest nou casal de gent gran que donarà servei al veïnat de la nova Esquerra de l'Eixample i, a més, es crearà un nou punt d'informació i atenció a la dona que significarà el desdoblament dels PIATs en aquest entorn perquè n'hi ha, com saben, actualment un al carrer Mallorca 219 que continuarà funcionant, però és evident que per necessitat, per població i, a més, per compromís polític, volíem un segon casal, doblar aquest servei a la nova Esquerra de l'Eixample i així es farà.
La idea és que a l'inici del 2018 ja sigui una realitat. Com a equipaments importants, evidentment, Mercat de Sant Antoni i Ronda, és evident que ja m'he informat reiteradament que la idea és que a l'octubre del 2017 el mercat estigui conclòs, els paradistes hi puguin traslladar a dins, però volem que estiguin el més avançades possibles dues obres més del voltant o dues qüestions més del voltant. Per una banda, la reurbanització de la cruïlla Borrell-Tamarit. En aquests moments ja tenim redactat el projecte d'obra per pacificar els carrers Borrell i Tamarit i hi haurà dues fases d'execució. El que correspon als entorns directes al costat del mercat s'iniciarà aquesta primera fase perquè pugui anar el més simultàniament possible amb el que és el mercat. També voldríem que a l'acabar l'any 2017 ja tinguéssim una idea clara de com havia de quedar la Ronda de Sant Antoni, que com saben és un debat que forçosament ha d'anar també de la mà o s'ha de realitzar conjuntament amb el districte de Ciutat Vella. De tota manera, la idea és poder parlar i consensuar quin serà el futur de la Ronda de Sant Antoni. També, respecte a equipaments, volia destacar que hi ha una inversió, en aquest cas no tan elevada, de 150.000 euros, però bueno, una inversió suficient per obrir els espais del Centre Cívic Forpien, Urgell i Sagrada Família, que, com saben, doncs, consisteixen en fer unes adequacions d'obres i acondicionaments necessaris per obrir les ludoteques d'aquests centres cívics també al matí per donar resposta a l'atenció als més petits del barri de 0 a 3 anys amb una bona cobertura de tota la franja horària. També equipaments importants pel districte, el solar de Germanetes, el 2017 començarem a veure-hi canvis. A l'institut està previst que el primer trimestre del 2017 es faci la licitació de l'obra per poder obrir l'institut al setembre del 2018. També la idea és que els habitatges cap al setembre del 2017 s'iniciïn les obres per part del Patronat Municipal de l'Habitatge. La previsió és que tindrà una durada d'aquestes obres d'uns 22 mesos i quan estiguin acabant aquestes obres també s'iniciarà el que són les obres de l'Escola Bressol i el casal de gent gran. La idea és que cap a finals del 2018, principis del 19, doncs pugui estar enllestit. També recordar que d'escoles Bressol tenim previstes, a més d'aquestes, que anirà Jardín Sema o Germanetes, com ho coneixem, l'ampliació gairebé doblar el que és l'escola Bressol de tres toms i una nova a l'escola als Encants. I també, com a últim equipament, recordar que el centre de neteja que està fent-se en el subsol del parc de Joan Miró avança i que les obres està prevista que durant el 2018 estiguin enllestides. Pel que fa a l'espai públic, ja veig que vaig malament de temps, presidenta, recordar que d'espai públic primer està fent el manteniment a diferents carrers, a diferents trams de carrers, Manso, Diputació, València i Gran Via. S'ha fet entre octubre i novembre millores d'il·luminació i paviment amb una despesa de 1,7 milions d'euros. En temes de mobilitat tenim dues notícies importants. D'una banda, la xarxa bus, ja saben que s'està fent un desplegament de la nova xarxa de bus. La idea és que la cinquena fase es faci entre setembre del 2017 i setembre del 2018 i comportarà força modificacions. Estan previstes tres sessions informatives, una a Sagrada Família, al Centre Cívic de Sagrada Família, el dia 30 de gener, una altra a la Casa Elisalde i una altra a Calàbria 66, per tal d'informar el veïnatge de com aniran aquestes noves xarxes. I també en carril bici s'han acabat la segona novetat en temes de mobilitat, que els volia comentar. S'ha acabat fa poc temps les obres de semaforització, obra civil i posada de pilones al carrer Marina i al carrer Cartagena i també està previst doncs, que dels 308 quilòmetres que hi haurà el 2018 a tota la ciutat doncs, hi hagi una important xarxa en el nostre districte. Pel que fa als interiors d'Illa, saben que ja estan finalitzats, l'interior d'Illa de Borrell 305 i de Còrsega 195, i la previsió és durant el 2017 intervenir en dos, al Palau Macaia, per fer un reforç estructural
de l'aparcament que hi ha sota d'aquest interior d'illa i també redisseny i arranjament de les filtracions a Maria Mercè Marçal. També hi ha previstes dos interiors d'illa d'iniciativa privada, serà un d'ells l'interior d'illa de l'antic cinema Nissa i també l'antic cinema Urgell, que seran per ús públic. També s'estan enllestint les obres de la plaça Duran i Reinals, l'ajardinament del xamfrà de l'Epan Aragó, i és previst de reformar i reurbanitzar, per tal de millorar-ne els usos, els jardins Montserrat. Demà justament hi ha un procés participatiu per veure com han de ser aquests nous jardins Montserrat i també la plaça que està a Fortpien, entre Ribes i l'IBI, que durant el 2017 s'haurà d'acondicionar. També demà passat... Regidora, ara ha consumit els primers 10 minuts, si vol continuar, sí. Els descomptaré. Bueno, només uns apunts. Recordar que també iniciem el que són les millores dels entorns escolars i dels altres temes que tenien. Recordar que el dia 25 de novembre va ser el dia per l'eliminació de la violència vers les dones i a més d'aquesta declaració que hem tingut avui va haver-hi moltíssimes activitats durant tot el mes i voldria felicitar a totes les entitats i a totes les tècniques que van fer possible aquestes activitats. Recordar també que estem en un procés de pressupostos participatius. En el districte de l'Eixample som una de les dues proves pilots que estan fent a la ciutat de Barcelona. Hi ha hagut 199 propostes, de les quals 126 han estat acceptades i realment són molt interessants. Continuarem avançant, segur que hi haurà oportunitat. També recordar que estem treballant pel que és la recerca d'espais per on ubicar nous espais educatius, noves escoles al districte. Vam tenir fa poc a la Diputació de Barcelona amb el diputat i regidor de Barcelona, senyor Siurana, una reunió per veure si ens podien ajudar a trobar emplaçament dins de l'Espanya Industrial, de l'Escola Industrial. I de moment no hem tingut cap resposta, però continuem a la recerca. També recordar que s'ha constituït la plataforma per la construcció de l'Institut Angeleta Ferrer des del govern del districte i em consta que des d'altres partits també se'ls està donant suport. I recordar que vam signar fa pocs dies el conveni de cessió de l'equipament de Lola Anglada als joves del barri, al Casal Queix i a l'Espai Boix, entre d'altres entitats. I, per últim, recordar que també fa pocs dies, el dia 8 de novembre, vam tenir una obra de teatre d'homenatge al activista i militant d'Esquerres i poeta Marco Sana, que, com saben, doncs, també va morir fa pocs dies, però realment jo crec que és un motiu de que podem estar orgullosos, que és justament un dels darrers actes, suposo que potser el darrer fos aquí al districte de l'Eixample. Jo ho deixaria aquí, gràcies, presidenta. Gràcies, regidora. Ha consumit exactament 12 minuts i 9 segons, ho deixarem amb 12, per tant li queda un segon torn de 3 minuts, regidora. Passaríem doncs la paraula als grups municipals, té la paraula el portaveu del grup municipal del Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta, i gràcies, senyora regidora, per l'informe que ens ha presentat. Bueno, seguiré i, evidentment, per la limitació de temps, m'hauré de tenir en alguns aspectes que ens interessa especialment del seu informe. El primer, ja ho sap perquè ho trec a cada informe i hem presentat preguntes i no aconseguim fer net ni tenir informació, és el tema de Sagrada Família. Hi ha un cert obscurantisme perquè no aconseguim saber ni l'import ni quina és la participació d'un particular en la compravenda d'aquest espai. Sí, sabem que és molt important perquè sabem que va anar la pròpia alcaldessa a veure el local, cosa bastant estranya, i això ho sabem i ho tenim constatat. És una cosa rara, però ho ha fet. O sigui, entenem la importància, suposo que és per donar recolzament als seus, no? Però en què es concreta aquesta participació que es deia d'una constructora, d'una societat limitada? Pensem que és important, no?, saber si pagaran realment, com es deia, i sobretot a mi em preocupa en concepte de què un particular pagarà 1 milió d'euros per generositat, gratia et amore, perquè és molt generós,
li haurem de donar la medalla d'or del districte, segur, perquè no, sí, seguríssim, sí, senyor Mata, sí, sí. Li haurem de donar perquè que doni 1 milió d'euros és una novetat, vaja, mai vista, i realment els tindrem que felicitar. La meva impressió és una altra ben diferent perquè els temps se solapen amb la, evidentment, amb la tramitació del pla de l'antic cinema Nissa. Per tant, jo no, a poco entendedor, bones paraules bastant. Penso que es solapen els temps, però bueno. Vostè s'imagina, vostè em diu, senyor Matas, que no, s'imagina que un altre govern ho hagués fet, això? Que hagués que una SL, que una constructora hagués participat a 1 milió d'euros? No, ara es callen i ara diuen, ho veuen perfectíssimament bé. Tots recordem la legislatura passada, tots els temes aquests de privatització i tot això, ho recordem perfectíssimament. Em sembla, jo, com deia la canció, no? Que això de l'Ateneu, no? Nos invita a deixar a tots els ideals en el cajón, no? Perquè em sembla que no està de cap manera justificada aquesta aportació d'un particular d'un milió d'euros, sense conveni i sense cap acord que nosaltres sapiguem, perquè, torno a insistir, no hem aconseguit informació d'aquest tema i portem, em sembla, des del mes de juliol demanant-la. El segon tema que volia tractar és... després ve una reprovació del govern i jo em volia sumar a aquesta via d'informe perquè, la veritat, jo entenc més a Barcelona en Comú perquè ells no creuen en la democràcia participativa i se la intenten saltar sempre que poden. Però de la regidora, pues, francament, m'estranya. Jo, francament, vaig consultar a altres partits polítics si la marginació era nostra, perquè érem el Partit Popular i perquè no érem relevants, diguem-ne, efectes de govern en aquest districte i a nivell de tota Barcelona, o si, evidentment, era a tots els grups. I, evidentment, la manca d'informació o la tardança en rebre contestacions, l'absoluta ignorància en la que ens tenen sobre temes cabdals del districte, em sembla que és compartida per tots per la resta de partits polítics. Però jo parlo, en aquest cas, pel Partit Popular. Escolti, no tenim cap mena d'informació absolutament de res. Un exemple, és un exemple, simplement, no vull que... perquè és un exemple, el tema del mercat de Sant Antoni. Encara estem pendents de rebre la informació que es va donar allà, que va aparèixer unes quantes fotocòpies, del tema del projecte que es va repartir. No tenim cap mena d'informació. Aquest és un tema. I, finalment, el tema de les superilles. Escolti, vostè no ha dit res de les superilles i a nosaltres ens venen veïns a dir, escolti, és que ha vingut, és que ens han dit que hi ha 5 superilles que, sobretot, ja ho dic, la del tema del Consell de Cent. Escolti, em sembla que això mereix un comentari, no? S'ha presentat un projecte de superilla a l'entorn de l'eix del Consell de Cent. Em sembla un tema suficientment important, donat el fracàs absolut de la illa de Poblenou, de la superilla, al tractar aquest tema. I deixo el temps aquí perquè suposo que ja em quedarà molt poc temps. 50 segons, conseller. Té la paraula la consellera senyora Jiménez de Parga. Gràcies, presidenta. Buenas tardes a todos. En primer lugar, tengo que felicitar al conseller tècnic, porque esta vez sí que nos han mandado a tiempo el informe de la regidora. Claro que era un guión tan diminuto que, bueno, pero bueno, algo es algo. De todas formas, creo que en este pleno, justamente, lo del informe era algo, bueno, pues casi anecdótico, porque este pleno es un pleno importante en el que se presentan como medidas de gobierno el PAT, el nomenclátor de la ciudad. Se someten a discusión también el presupuesto general del Ayuntamiento para este año, que, como todos sabemos, ha sido rechazado por absolutamente todos los grupos municipales de la oposición, cosa que es complicada, y también el plan especial urbanístico para la regulación de los establecimientos de alojamiento turístico. Creo que el orden del día, como he dicho, es lo suficientemente importante y va a marcar las posiciones de los diferentes grupos sin necesidad de abordar muchos más asuntos. Pero lo que yo destacaría ante todo es la falta de diálogo que caracteriza a este Gobierno municipal. No han conseguido pactar nada. Cuando un Gobierno no tiene mayoría, tiene la obligación de intentar pactar con los otros grupos, para llegar a acuerdos, porque todos los que estamos aquí sentados, todos, hemos sido elegidos para mejorar y facilitar
bueno, nombrados en nuestro caso, las condiciones de vida de nuestros conciudadanos. Y para ello nos pagan y a eso nos debemos. Entonces, este Gobierno, que todo lo somete a participación, por ejemplo, la regidora ha hablado del tema de los presupuestos participativos, unos presupuestos participativos que se han presentado en los consells de barri tarde, en algunos quedaba un día o dos ya para que finalizase el plazo de presentación. Hombre, no es serio. O sea, yo he estado en un consell donde decía, bueno, mañana se termina el plazo, queda nada, 3 o 4 días. Para... Hombre, esto no es serio. Si se hace bien, con tiempo para que la gente pueda participar. Si no, no nos tomen el pelo. Y ya digo, no han sido capaces de conseguir que el resto de las fuerzas políticas participen en el diálogo. En el tema que ha hablado, por ejemplo, de transformadores, sé que las entidades no participan. O sea, las entidades que en teoría se tienen que hacer cargo de la gestión de transformadores, por lo visto, no están yendo. Entonces, una inversión de ese calibre, tantísimos metros cuadrados, ¿se va a dejar en manos de personas que no tienen el interés ni siquiera de ir a las reuniones? Hombre, si tampoco interés suscita, pues yo creo que podríamos cambiar transformadores y convertirlo en pisos, por ejemplo, para personas mayores o gente joven, que es una de las grandes necesidades de nuestro distrito, o en una escuela, porque, por lo visto, las entidades no participan. No vamos a dejar una gestión de ese calibre en manos de unas personas que tienen tan poco interés. En fin, poco más tengo que añadir, ya espero para la contestación. Gracias. Moltes gràcies, senyora Jiménez de Parga. Té la paraula ara el senyor Eduard Cuscó, pel grup d'Esquerra Republicana. Gràcies, presidenta. Abans de res, donar la benvinguda al conseller Cerrillo i desitjar sort i encerts i també a la nova vicepresidenta Laia Canet. En primer lloc, m'agradaria comentar que en altres districtes hi ha hagut l'oportunitat de votar els preus públics de l'Eixample i aquí he anat en el despatx d'ofici i m'agradaria comentar que ens hagués agradat votar-ho i també ens hagués agradat comentar, que de fet ja de pas ho fem ara, que des d'Esquerra Republicana veiem que aquests preus públics es podrien adaptar en funció de criteris i ingressos, en criteris socials i en funció dels ingressos de les persones, perquè no és el mateix que una persona amb molts diners accedeix a un preu públic que una persona que ho fa menys. Aquests mesos venen marcats per tres nos d'Esquerra al govern, en el cas de les ordenances fiscals, els pressupostos i el programa d'actuació municipal. Repetir el tema del desencallament del projecte de la Model, que va ser impossible, encara que vam insistir moltíssim. La qüestió de la T15, que era el que més ens preocupava en el cas de les ordenances fiscals i que era la nostra proposta estrella, doncs tampoc es va veure fet realitat. Avui precisament s'ha anunciat que de cara l'any que ve doncs, sembla que hi ha la voluntat de fer-ho, però fins que no ho veiem complert doncs, això quedarà pendent. I per aterrar alguns temes, doncs, ja que últimament també parlem molt d'educació al districte, doncs, m'agradaria comentar que hi ha pendent a nivell de ciutat, però que també afecta l'Eixample, l'oficina única de matriculació, les unitats d'escolarització externa per dotar de suport especialitzat a les escoles. També creiem que no s'han pogut dedicar els recursos desitjats al projecte de patis oberts, que creiem que s'havien d'anar ampliant. I també fer un esment a que, bueno, no sé si arribaria jo a parlar de reciprocitat, però sí que en tot cas hem d'admetre que ens fem una mica trampes al solitari si anem instant des d'aquí tots plegats a que la Generalitat tingui pressupost i inverteixi en una sèrie d'escoles que després, malauradament, no tenen el pressupost o no ho tenen tan bé per poder invertir al districte de l'Eixample perquè no hi ha pressupostos. És a dir, d'una banda, estem pressionant perquè es posin uns diners que per l'altra els neguem i, per tant, crec que posar com a prioritat aquests aspectes, l'aspecte de les places al districte de l'Eixample, és responsabilitat de tots els partits polítics. Per altra banda, dir que ens n'alegrem de que es pugui tirar endavant amb equipaments al districte de l'Eixample. S'ha parlat de Lola Anglada i penso que ens hem d'alegrar de que per fi el districte de l'Eixample tingui un equipament juvenil, que feia moltíssims anys que no n'hi havia un.
i més d'aquestes dimensions almenys, no? Era en tot cas intergeneracional. També ens n'alegrem molt sobre l'Ateneu de Sagrada Família, que sigui una realitat, creiem que el barri se'l mereixia, i també volem comentar que ens agradaria poder-lo veure, no? No sé si parlaríem d'opacitat, en tot cas proposem que si el govern ens vol quedar amb els grups de l'oposició per anar-lo a veure i que el coneguem, doncs creiem que estaria bé. També ens n'alegrem que tiri endavant la xarxa ortogonal d'autobusos, que també va ser a proposta d'Esquerra Republicana, i perquè això doncs, bueno, creiem que facilitarà quan hi hagi la freqüència desitjada que el, diguéssim, que millorar el transport públic i per tant rebaixar el nombre de cotxes que entren a l'Eixample. També ens alegrem que tiri endavant la reforma dels Jardins Montserrat i es dona compliment així a un prec d'Esquerra d'aquest any. I després ens agradaria parlar també de Sant Antoni, ja que s'ha parlat de que s'està avançant amb el mercat. Nosaltres vam proposar que es fes un pla d'usos a Sant Antoni. Creiem que hi ha una tempesta perfecta, que és una moratòria de llicències a Ciutat Vella, la reforma del mercat, que acabarà aviat, i una superilla, i pensem que fa falta que hi hagi un pla d'usos en aquest barri per tal de poder actuar d'alguna manera, no? Nosaltres el vam proposar i se'ns va tombar. Llavors ens agradaria saber, ja que es prometen moltes actuacions per lluitar contra la gentrificació i el furtivisme turístic i tots aquests conceptes, doncs creiem que s'han d'anar aterrant, i si no és amb un pla d'usos, doncs també ens agradaria saber com podem avançar en aquell barri en aquest sentit, no? Per altra banda, també parlant de turisme, ja que el tema dels habitatges d'ús turístic és una qüestió molt lenta i que se'ns ha dit que es va a poc a poc, doncs... Conseller, hauria d'anar acabant, queda molt poquet. Doncs ens agradaria saber quan se n'han pogut tancar, ara que som a la tardor, doncs des de l'estiu. Gràcies. Ha esgotat, conseller, el seu temps, exacte. Té la paraula ara el grup de Convergència i Unió, el seu portaveu, el senyor Joan Rodríguez. Gràcies, presidenta. Gràcies, regidora, pel seu informe. Jo voldria començar també donant la benvinguda al company Albert Cerrillo. Estic segur que farà una bona tasca com a conseller municipal del districte on viu i que s'estima. Dit això, regidora, vostè ho deia a l'inici del seu informe, avui és un bon dia per fer un cert balanç. Fa 6 mesos aproximadament que vostè és regidora d'aquest districte. Són 6 mesos que venen, no són els 6 primers mesos d'un mandat, per tant estan més a prop de l'equador d'un mandat municipal i per tant creiem que val la pena fer balanç també en aquest sentit, i són 6 mesos que coincideixen, com vostè bé deia, en un plenari en el que, bé, no ho deia vostè, ho deia la companya de Ciutadans, doncs tindrem ocasió de parlar del PAM, del no PAM, del no PAT, del no pressupost municipal. I dic tindrem l'ocasió de parlar per ser generosos, perquè tindrem exactament 1 minut per parlar del pla d'actuació de districte i 2 minuts per parlar del pressupost. Creiem que, home, són temps no gaire generosos tenint en compte la magnitud de la importància d'aquests temes i tenint en compte doncs, això, no? Que vostès són el govern de la participació. Dit això, ja entrar una mica en el seu informe i per fer una mica de balanç, no? Ja li avanço que per part de Convergència i Unió aquest balanç és decebedor. Vostè deia equipaments, i ha dit l'Airet han acabat les obres. Bé, eren unes obres que es van iniciar en el nostre mandat. Transformadors, és un projecte del mandat anterior i que vam tenir feina a salvar quan a l'inici d'aquest mandat no es va fer res per aturar d'inici l'ocupació de l'espai. Calàbria 260, aquesta compra es va començar a gestar també en el nostre mandat. És evident que vostès l'executaran, jo me n'alegro, no podria ser d'una altra manera, necessitem casals de gent gran, però també a vegades trobem a faltar un cert reconeixement, un mínim, no passa res, però un mínim reconeixement de la feina feta pels equips anteriors. El mateix dic de Germanetes, el mateix dic de Tres Tombs, aquí vam passar les modificacions de planejament per fer aquestes ampliacions a l'escola Bressol de Tres Tombs. El mateix dic, podria dir, en tema d'interiors d'illa. Vostè ha parlat de Borrell 305 i de Còrsega, són interiors d'illa planificats en el nostre mandat. Palau Macalla ja ve d'abans. Maria Mercè Marçal, estem parlant d'un manteniment. Regidora, s'està fent res per planificar nous equipaments, per planificar nous interiors d'illa? Vostè ha parlat de Niça i Urgell.
que són dos interiors d'illa que ens n'alegrem molt que es facin. Es van també ja estan al nostre mandat, però són dos interiors d'illa, com vostè ha dit, que pel fet de ser d'iniciativa privada ens vam haver sentit a dir de tot. Vam tenir la foto del regidor, el seu antecessor, no el seu antecessor en el càrrec, que era el senyor Colom, sinó del mandat anterior, del senyor Ordanui. Va tenir una foto penjada de cap per avall del Nissa durant uns quants dies perquè es considerava que allò era una vergonya. I aquí em sumo una mica a la petició que feia el company del Partit Popular, el conseller Zayas, d'aclarir-me una mica. Perquè, escolti, vostè ha anat desglossant imports d'operacions i, en canvi, quan ha passat pels 1.400 metres del carrer Nàpols, ha dit s'ha aprovat l'import. Pot dir de quin import es tracta? I si el senyor Zayas ha fet una insinuació i vostè creu que no, es correspon a la realitat, doncs li demano que la desmenteixi. Duran i Reinals, també ha dit. Home, ja va sent hora, no?, d'acabar Duran i Reinals. Quant temps fa que vam desmuntar la carpa del Ninot? Com pot ser que hagi estat allò aixecat i ballat tant de temps? Quan ja hi havia el projecte fet, en base a un procés participatiu que també el vam fer vosaltres, perquè vegi que també en sabem fer. I com pot ser que, a més, un informe d'aquestes característiques que vostè diu que és de balanç, no parli ni de la Model, que segurament és el repte més gran que té aquesta ciutat, un cop ja Glòries està encarrilat, no parli de la segona fase de la Diagonal? La segona fase de la Diagonal, amb voreres de menys de 50 centímetres de veïns d'aquest districte. No tenen res a dir respecte a això. A mi m'agradaria, doncs, que fes alguna mica més de referència als temes més importants del districte i que assumís el rol de regidora, perquè a vegades tinc la sensació de que l'entrada del PSC a aquest govern doncs, no es nota. Vostè és una regidora que té experiència de govern prèvia, té un conseller tècnic que coneix perfectament l'Eixample i les necessitats del districte i no entenem aquest deixar-se endur d'una dinàmica de govern de Barcelona en Comú que no té en compte ni el coneixement de l'Eixample ni els problemes reals del districte. Moltes gràcies, conseller Rodríguez. Li queden 50 segons. I ara tindria la paraula al PSC o Barcelona en Comú, però a la Junta de Portaveus hem acordat que li cedien el temps a la regidora 5 minuts, dels quals n'ha agotat ja 2, per tant, la regidora haurà de fer maravillismes, no?, per poder respondre tot el que li han preguntat, però en tot cas disposa de 3 minuts, regidora. Gràcies, presidenta. Segurament no és massa temps, però també haig de dir que quan es parla de les possibilitats de participar hi ha molts àmbits, comissions, consells de barris, consells sectorials, no tota la participació es fa aquí, no? Plantejava el portaveu de Convergència el tema de si alguns venien d'abans, alguns dels projectes, és evident, sempre s'encavalguen, no? Com a vostès van inaugurar molts dels que venien de l'anterior mandat i molts dels que més fet esment que també estaven planificats. Considero que no hi ha cap problema. Ara, és a dir, aquí hem parlat dels projectes que teníem, els que s'havien realitzat ara i els que teníem planificats molt a tocar demà. Parlava de la quantia del local del carrer Nàpols, 2.400.000 euros, és la quantitat que es va aprovar, que es va autoritzar a la comissió de govern, totalment transparent. Per tant, jo no considero que estiguem davant de cap insinuació, parlo ara al conseller del Partit Popular. No m'ha agradat allò de a bon entendedor, estan fent aquí unes insinuacions de que no hi ha alguna cosa que sigui transparent, en absolut. Els diners es compraran, l'espai aquest es comprarà amb diners públics de l'Ajuntament de Barcelona, amb o sense aportació d'aquest particular, en tot cas l'aportació dels particulars no té res a veure amb la llicència, el dret a obtenir la llicència el tenia des d'abans, i si s'acaba fent una aportació o una donació, això serà absolutament transparent i no tindrà absolutament res a veure amb el que és l'operació. La manca de diàleg, senyora Paloma, això és un mantra i, evidentment, els mantres queden molt bé per fer reflexió i per altres coses, però no és cert perquè diàleg n'hi ha. I el parlava dels pressupostos participatius, diu que vostès no han estat convidats, és que els partits polítics tenen altres àmbits per participar, com són les al·legacions. Els pressupostos participatius són perquè participi la ciutadania i, efectivament, hi ha coses a millorar, aquest any ha estat
estat una prova pilot i hi ha coses a millorar, però en tot cas jo crec que és una experiència interessant. Pel que fa a Esquerra Republicana, plantejava doncs, el tema dels preus públics. És cert que no tots els districtes han anat igual, però vostè es congratulava de moltes de les coses que s'anaven fent i de moltes de les coses que s'havien de fer. I jo el que veig és que realment ens costa molt marcar les diferències, perquè entre vostès i nosaltres, els que són els projectes que es materialitzen en els pressupostos, el 90% són punts absolutament comuns i compartits. I molts dels punts que vostès, que Esquerra Republicana ha al·legat per no votar els pressupostos aquest any, no tenen que veure amb incompliments del govern municipal, sinó també de la Generalitat. És a dir, el tema de la Model, regidora, és una cosa de dos. El tema de les T15 és una cosa on regidora, hi ha més operadors a part de l'Ajuntament. Regidora, se li ha acabat el temps. D'acord, doncs això, gràcies. Molt bé. Ara alguns grups tenen temps. Per exemple, el Partit Popular tindria 50 segons, senyor Zayas, si els vol aprofitar. Però sí, senyora regidora, no em convenç. Què significa transparent? Significa que un tercer pagarà una part d'aquest preu? Significa que no? Ja li dic jo, perquè s'ha estat mirant des dels serveis jurídics, s'ha estat mirant l'encaix del pagament d'aquest preu, des de Casa Gran o des d'aquí, o des dels dos llocs. És a dir, no és una operació normal, no passa en cap altre equipament. Per tant, no pretengui donar una sensació de normalitat. Jo vull saber si un tercer pagarà, una SL, un constructor, pagarà un milió o mig milió o 200.000 o 1.000 euros, però ho vull saber, només és això. I per cert, perdoni, felicitats, perquè m'he oblidat, francament, a la consellera Canet i al conseller Cerrillo. Moltes gràcies, conseller Zayas. Ara té la paraula la consellera Jiménez de Parga. Amb ella li queda un minut i mig. Pues empezaré felicitando a los dos consellers, y así no se me olvida. Respecto a lo que usted me ha dicho, señora Ballarín, de que hay diálogo, tengo aquí al portavoz de la Comisión de Economía y no le han llamado para pactar nada ni para llegar a ningún acuerdo. O sea, no me diga usted que hay diálogo. Además, el diálogo, si no da sus frutos, es un diálogo absurdo, que no lleva a ningún sitio. El diálogo es para llegar a acuerdos, es para que entre dos personas lleguen a un punto intermedio. Si resulta que no se consigue nada, ¿dónde está el diálogo? El diálogo es para hacer lo que hemos hecho Eulalia y yo, llegar a consensuar una declaración institucional. Si yo me cierro en la mía y ella se cierra en la suya, pues hubiéramos tenido que arreglar las dos una detrás de la otra. O sea, eso es el diálogo. Entonces, claro, no me sirve que me diga usted que sí que hay diálogo cuando no han sido capaces de pactar nada. Nada, no hay presupuestos, no hay nada. Entonces, no me diga eso. Y respecto al tema de la participación, yo no he dicho que nosotros nos... Eso o me ha entendido usted mal o yo me he expresado mal. Yo no he dicho que no nos hubieran llamado. Yo he dicho que se ha hecho muy mal el tema de los procesos participativos, que se ha anunciado a la ciudadanía cuando ya no quedaba prácticamente tiempo. Que ha habido sitios en que yo he ido y se ha anunciado la víspera, diciendo, bueno, mañana es el último día que pueden hacerlo presencialmente. Hombre, o se hacen bien estos procesos o no se hacen. És l'únic que he dit, jo no he dit l'altre. Gràcies. Moltes gràcies, consellera Jiménez de Parga. Esquerra Republicana ha esgotat el temps, a Convergència i Unió li queden 50 segons. Senyor Rodríguez. Gràcies, presidenta. Bé, jo agraeixo la referència que ha fet, el reconeixement que ha fet la regidora dels projectes que venien d'abans, i és veritat, és així. Vostès també inauguraran en Sant Antoni, que el vam treballar nosaltres, que ja al seu temps l'havien treballat vostès. Però jo no feia tant la referència en aquest sentit, sinó que deia, escolti, de la seva llista de l'informe de la regidora, què hi ha de nou? O sigui, què hi ha de nou d'aquest mandat? I escolti, el balanç, que jo deia al principi que fem balanç, doncs és bastant escàs, bastant, bastant justet, per no dir molt justet. D'altra banda, la participació, vostè diu que fem un mantra, miri, escolti, no sé, jo podria dir el mateix, vostès fan un mantra dient que es participa i els resultats són els que són, com deia la consellera Jiménez de Parga, vull dir, no s'aprova res, és més, no és que no aprovin res, que aconsegueixin una cosa inaudita, que és que tothom els voti en contra coses. Conseller Rodríguez, per tant, reflexionin. Gràcies. Gràcies a vostè. Doncs ja passaríem al proper punt de l'ordre del dia, mesures de govern, té la paraula el govern. Aquí hi haurà un temps d'intervenció de 2 minuts pel govern i 1 minut pels grups.
Senyor Magrinyà. Sí. Bé, nosaltres el que li donem molt de valor és precisament el sistema de procés participatiu que hi va haver, decidit en Barcelona. Allà es va haver tot un seguit de propostes amb un munt de suports i ordenant mínimament l'ordre d'aquests suports. Hem iniciat la mesura de govern més important que estem fent en aquests moments i que properament ja començarem a treure resultats, que és els eixos verds, que és la mesura més demanada per la població. La segona era entorns escolars. Hem fet una mesura de govern. Estem desenvolupant el pas dels 206 quilòmetres a 308 quilòmetres i això té implicacions molt clares en aquest districte. És una mesura amb 276 suports, de les més clares. Estem iniciant ja clarament el tema de mesures de govern a nivell de turisme. Estic encantat amb el seu canvi d'opinió envers, i de fet ho veurem després, amb el fet que se'n donen compte de l'impacte negatiu que té el turisme i que ara ens demanen mesures. Nosaltres, des de l'inici d'aquest govern, com ens demanava la població, amb 508 mesures, hem pres iniciatives molt clares i entre elles espero que ens recolzin en el PEUAT i si no, amb què ens quedarem. I a més, hem iniciat clarament aquesta nova etapa de demanda, com ha dit molt bé la regidora, en temes d'equipaments escolars, que hi ha que donar-hi resposta. I a tot això, sense oblidar el tema d'habitatge social, temes de mesures d'espais de gossos, temes de millores d'interiors d'illa, és a dir, tenim tot un seguit. I això ho tenim recollit en el PAT. Nosaltres ara ho presentem aquí, ens agradaria que tingués el seu recolzament i fins i tot, doncs, amb la mesura que després demanen, si volen incloure alguna de les poques mesures que no hi són i que vostès han fet en la proposta que presenten després, nosaltres encantats de recollir-les, però en qualsevol cas es posa en evidència que les mesures d'aquest govern al districte són moltes i clares. Conseller Magrinyà, molt bé, ha clavat el temps, dos minuts justos. Té la paraula ara el grup popular. Sí, gràcies, presidenta. Com tinc un minut, hauré de ser forçosament telegràfic. Una, és un fracàs que es presenti com a mesura de govern perquè es presenta com a mesura de govern perquè no s'ha pactat amb la resta de grups i no s'ha pogut presentar per la via, diguem-ne, normal. I, per tant, en tant que això, i és reiteratiu del que deia abans els meus companys de falta de diàleg, és un fracàs. Punt 2. Em deixa sorprès. Vostè parla de Barcelona Decidim i totes les mesures i tot això. Va, molt bé, però si llegim el document, la pròpia introducció ens diu molt clarament que el problema principal de l'Eixample és l'envelliment. Per tant, si l'envelliment, jo en el meu sentit comú, és el principal problema, hauria de ser el principal tema del PAT, que no ho és. Ocupa del punt 154 al punt 153, és a dir, 9 medides, 9 mesures, perdó. Moltes menys que altres temes que jo no diguem de Sagrada Família, del turisme i tal. Per tant, hi ha una discordància evident. I tercera, aquest problema seu amb els termes que fan servir. Escolti, no es pot parlar de furtivisme turístic i parlar de terrasses, bars i restaurants. Escolti, les terrasses, bars i restaurants les usem tots els ciutadans, no només els turistes. Conseller, se li ha esgotat el temps. Moltes gràcies. Té la paraula la consellera Jiménez de Parga. Bueno, como he dicho anteriormente, pues como ha dicho mi compañero, no tenemos PAN, no tenemos PAT y han tenido que presentar ustedes esto como una medida de gobierno por falta de negociación con los demás grupos políticos. Este proyecto de PAT ha sido elaborado por las aportaciones de los ciudadanos, que desde aquí hay que darles las gracias, los que han tenido tan buena fe de participar en esto, que de todas formas, creo que han sido, no sé si han sido 20.000 o un poco más en toda la ciudad, o sea que el porcentaje respecto a los casi 2 millones de habitantes que tiene Barcelona, bueno, pues es realmente bajísimo. Tampoco sabemos cuáles han sido los criterios con que han escogido ustedes las medidas, porque la medida más votada, que no es de nuestro distrito, que es el cubrir la ronda de Dal, pues por lo visto no la han recogido. Entonces, ¿qué criterios han seguido? Yo he estado leyéndolo, pues hay algunas medidas que están recogidas que han tenido 0 votos, otras que han tenido muchos, están mezcladas, no, en fin, consellera, no tiene mucho criterio. Y después no hay ni siquiera un calendario. Se li ha acabat el temps, consellera. Ni calendario. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el grup d'Esquerra Republicana, conseller Cuscó. Gràcies, presidenta. Tampoc em voldria repetir, però també lamentem que
el que era el PAT doncs, hagi quedat reduït a una mesura de govern que només tenim un minut i per debatre-la, i és aquí doncs, la nostra proposició de després. També pensem que s'hauria d'haver sigut molt més ambiciós, primer perquè doncs, ja hem trigat força i som a les portes de 2017 i això també requeria doncs, que ho fóssim una mica més, i per altra banda doncs, que es va fer una campanya molt ambiciosa amb certs temes que jo crec que després d'un any i mig doncs, requerien de més concreció. Repensar, estudiar totes aquestes paraules, doncs, penso que ja a aquestes altures doncs, haurien de començar a s'aterrar en alguns dels punts de la proposta que es fa. En tot cas, després tindrem més temps i podrem parlar amb més detall. Gràcies. Moltes gràcies, conseller Cuscó. Té la paraula el grup de Convergència i Unió, conseller Rodríguez. Gràcies, presidenta. Conseller Magrinyà, miri, escolti, clar, vull dir, mesures del PAT sobre el turisme, llegeixo, epígraf 2.1.5, actuacions sobre l'impacte del turisme al districte, això és el títol. Anem a veure, no?, la concreció. No, la concreció és actuacions sobre l'impacte dels turistes als diversos barris del districte, actuacions en relació als pisos turístics, places hoteleres, actuacions. 2.5.3, potenciar el turisme sostenible i responsable, impulsar mesures que incentivin un turisme compromès, escolti, vull dir... Siguem seriosos i té sort que és de nit, perquè si no el que ha dit vostè seria un brindis al sol. I pel que deia de Barcelona decideix i el comentari que feia la consellera Jiménez de Parga, aquí torno a fer referència, quin és el criteri? Doncs el criteri és si a vostès els agrada o no. Com deia ella, la proposta més votada del PAM no es farà perquè no els agrada. Aquí a l'Eixample tenim la sort o la no sort de que coincideix que sí que els hi va bé i és la que es farà. I ja està, i és aquest el criteri. Per tant, no tanta participació i no ens facin passar bou per bestia grossa. Gràcies. Moltes gràcies a vostè, conseller, que ha clavat el temps un minutet just. Molt bé. Ara passaríem a la segona mesura de govern, que la presenta el senyor Magrinyà, també. Sí. No. No, ara és la companya Carme Méndez. La consellera Méndez. Doncs. Bé, nosaltres presentem una mesura de govern en el que volem fer palesa cap al nomenclàtor a l'Eixample és important. La mesura el que proposa és desenvolupar uns espais de debat i uns mecanismes que ens portin a consensuar uns noms en els diferents indrets que tinguem en el districte. Hi ha dues qüestions importants per nosaltres, que és ja des de fa temps és la feminització dels noms a l'Eixample, cosa que nosaltres també hem posat per escrit en aquest pla d'actuació. I la segona és que volem modificar consensuadament aquells indrets que calgui canviar de nom. Per portar aquesta mesura hem establert un procés de debat, de deliberació i de proposta. Una primera fase que consisteix en desplegar dins dels òrgans de participació del districte un procés de debat tant per la definició de criteris com per la recollida i deliberació de propostes, tenint com a òrgans referents el Consell de la Dona i la Taula de Memòria Històrica de l'Eixample, així com també convidar la resta de consells i comissions a la recollida de debat de propostes de noms. A la vegada i a partir de les ubicacions disponibles, contactar des del govern municipal amb els responsables dels equipaments públics del barri, associacions de veïns i altres entitats rellevants per tal que puguin participar en la proposta, debat i ratificació dels noms que siguin proposta per l'aprovació en el Consell Plenari d'aquest districte. La segona fase és la constitució d'una comissió de representants dels grups polítics que, escoltades i rebudes totes aquestes propostes, facin la deliberació i el consens necessari per arribar a proposar que a la Junta de Portaveus i posteriorment en el plenari del districte elevar aquells noms que siguin els que majoritàriament han sigut consensuats. En aquests moments sabem que tenim molts indrets i ara ja comença a ser una prioritat. Se li ha esgotat el temps. Passaríem doncs, la paraula als grups. Té la paraula el grup del Partit Popular. Bueno, continuaré telegràficament. Això és gloriós, o sigui, és pura ideologia. Escolta, el carrer educa el ciutadà, és el camp de batalla polític, social i cultural. Escolta, per mi, jo no tinc res a veure amb aquesta concepció. La respecto molt, la seva, però evidentment no tinc res a veure amb això. Escolta, això és, com diria aquell, ideologia de la buena, de la del 1989, la que va caure, clar.
Escolti, miri, això, francament, s'ho han saltat allà a la torera. Escolti, en el tema de la plaça dels 5 d'euros, a les al·legacions que hem presentat i encara no tenim resposta, ja ho van dir, el procediment era que els canvis al nomenclàtor se'ls feien en cas de força major. No era un cas de força major i vostès s'ho van saltar. Era necessària la participació i la consulta als afectats i tampoc ho van fer. I ara treuen aquesta mesura que és purament ideològica. Com no ens agrada el que hi havia ara, ara fem un nomenclàtor particular nostre del districte, que així ens ho maneguem tot, i que al final tornem a lo mateix de sempre de la democràcia representativa. Ens saltem la Junta de Portaveus perquè estan els partits polítics i anem als processos mítics, ja processos participatius. Moltes gràcies, senyor Zayas. Té la paraula la consellera Jiménez de Parga. Pues sí, yo estoy de acuerdo en esto de que tercer párrafo, que es el nomenclátor es un campo de batalla política, social, cultural, identitario y simbólico. Vamos, se han pasado ustedes con esta redacción. Pero bueno, por otro lado, también dicen que los nombres de las calles muestran la historia y la memoria de una ciudad para entender el pasado y el presente. El nomenclátor es el antídoto del olvido. Construye un sistema de valores y referencias históricas, culturales, políticas y sociales. El nomenclátor es un libro de historia. Yo suscribo todo eso, menos el primer trozo. Lo suscribo todo, pero llevo aquí un año y solo he asistido a quien le han quitado el nombre de la plaza Juan Carlos I al rey, y que han quitado el nombre de la plaza de la Hispanidad. Vamos, dos cosas que realmente no se corresponden con esto, porque historia más reciente que es esa, el rey Juan Carlos I, lo quitan ustedes, vamos, o sea, vamos, que es increíble lo que, entonces, para que ustedes hagan y deshagan a su antojo y para que ustedes se li acaba tal reescriban temps. La historia a su manera. Consellera pues, Jiménez de Parga, se li acaba tal temps, moltes gràcies. Té la paraula el grup d'Esquerra Republicana, conseller Cuscó. Gràcies, presidenta. Bé, nosaltres veiem bé que es vulguin cercar acords en matèria de nomenclàtor, si aquest és l'objectiu d'aquesta mesura. Creiem que de tot el text, al final, la part doncs, que realment sí que és una novetat és que es vol fer una comissió de representació de diferents grups polítics, perquè tota la resta doncs, més o menys és història del nomenclàtor i tota la pesca. I bé, i respecte a la plaça d'Hispanitat, dir que bueno, no trobaríem lògic que ara també tornéssim a entrar en el debat, que és una cosa que porta uns 10 anys diguéssim, aprovant-se en aquest Consell Plenari, i també ens agradaria saber doncs, que primer van ser unes obres que van posposar el canvi de nom, i ara doncs, esperem que això tampoc sigui excusa per retardar aquest canvi. Gràcies. Gràcies a vostè, conseller. Té la paraula ara el grup de Convergència i Unió, conseller Rodríguez. Gràcies, presidenta. Bé, nosaltres compartim la filosofia de la mesura, la necessitat de la manca de noms en femení de dones en el nomenclàtor, però sincerament, jo una mica aquí nego, una mica li faig l'esmena al conseller del grup popular. Jo li trobo una falta de rigor bastant important, és a dir, jo crec que si es fa una mesura de govern d'aquest caire i la consellera Méndez deia tenim molts espais per, home, jo crec que una llisteta dels espais que ja tenim identificats i que cal buscar nom, doncs en una mesura de govern no hagués estat malament. No sé, perquè com deia el conseller Cuscó, això al final és un cortar i pegar de les funcions de la ponència del nomenclàtor, una bona manifestació d'intencions de fer participar més la gent, però, i li torno a esmenar la plana al conseller Zayas, al final això acaba a la Junta de Portaveus. Per tant, sí, és una, com a declaració d'intencions ens agrada, com a mesura de govern jo crec que potser o no calia, o si es fa, doncs es fa més completa. Gràcies. Gràcies a vostè, que ha clavat també el temps un minutet just, i ara passaríem a la part decisòria. En aquesta part hi ha una paraula demanada pel senyor Joan Isacho, però ens diu que vol intervindre amb el punt C i D. Clar, en el punt, amb quin dels dos? A totes les propostes d'acord vol... A la primera. O sigui, la seva intervenció la demana per la primera. De la punt C a la primera, eh? A tot. Molt bé. D'acord. Doncs comencem les propostes d'acord. A la primera que la presentarà.
La regidora. En aquesta proposta d'acord, el govern té 4 minuts i 2 minuts als grups. D'acord, simplement començar recordant que aquest projecte de pressupost ja va ser presentat i va ser informat al Consell Ciutadà el passat dia 1 de desembre, on ja es van poder debatre amb una certa extensió els punts que aquí es presentaran. Recordar que el pressupost que es presenta pel 2017 és un pressupost expansiu, on creix tant la despesa com la inversió social. El total, és a dir, sumant la despesa corrent i de capital, hi ha un creixement del 4,7%. És un pressupost que supera els 2.500 milions d'euros. I en aquest cas hi ha un augment de les inversions d'un 8%, arribant a 429,1 milions d'euros. I la despesa corrent també augmenta en un 4%, arribant als 2.151,4 milions d'euros. Les prioritats és la lluita contra la desigualtat i contra la pobresa, que es manté com a una de les prioritats. Es preveuen, per exemple, destinar 17 milions d'euros al Pla de Barris per promoure la dinamització econòmica i la cohesió social a les zones amb més desigualtat de la nostra ciutat. I una mica fent una pincellada sobre el que són els grans números, hi ha una previsió de que hi hagi més recaptació, més ingressos que aquest any, una previsió de gairebé 50 milions d'euros més que la previsió de liquidació d'aquest any 2016, un 2% més, que aquests majors ingressos es preveu que sortiran de que millora l'activitat econòmica, hi ha més recaptació dels ingressos propis de l'Ajuntament i també un augment de les transferències dels governs locals des de l'Estat central, que augment que es destinarà, com comentava, al que és, per una banda, l'àrea social, atenció a les persones i famílies afectades per la crisi, com per exemple comentava el Pla de Barris, però n'hi ha també més augment perquè l'àrea de drets socials és l'àrea que té una previsió de creixement més elevat de 44,9 milions d'euros. També l'àrea d'empresa, cultura i innovació creix 17,3 milions d'euros, arribant als 218,8 milions d'euros. També pel que fa als districtes hi ha un augment, sobretot dels pressupostos per recursos corrents dels directament gestionats pels districtes i en concret augmenten 6,7 milions d'euros, un 2,4% més, arribant als 284,6 milions d'euros. Pel que fa al districte de l'Eixample, unes pinzellades, destacar que el districte de l'Eixample té un pressupost de 43,3 aproximadament milions d'euros. Per situar-nos, d'aquests 43,3, 37 milions corresponen als capítols 2 i al capítol 4, és a dir, comprar béns i serveis fora i fer transferències corrents. D'aquests 37 milions d'euros, el districte de manera directa en gestiona 8,2 milions. Pel que fa a inversions reals pròpies fetes des del districte, són 872.000 euros. Pel que fa a la despesa de personal, tenim 5,1 milions d'euros i, a més, hi ha la partida de 500.000 euros que es destinen al pressupost participatiu, al que hem fet esment abans. No entraré en les finalitats del districte, però sí que assenyalar que les partides més importants de la despesa corrent del districte són drets socials, que té una partida de 17,7 milions d'euros, al 41,83% del total, i Ciutat Sostenible del barri a la metròpoli té 17,1 milions d'euros, el 40,44% de tot el pressupost. Pel que fa a les inversions, no hi entraré perquè són les que ha fet abans. Acabat. Moltes gràcies, regidora. Sí. Molt bé, donaríem la veu al ciutadà, en aquest cas, el senyor Joan Itzaso. Té un temps també de 2 minuts. Ah, com vostè vulgui. Al final de les 3. Molt bé, perfecte. Doncs donem la paraula als grups municipals. Té la paraula el Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta.
Informarem favorablement aquest pressupost perquè entenem que és un pressupost en part trampa. La veritat és que vostè ho planteja molt idealment, però tornem a insistir que ha estat incapaç fins ara de treure endavant aquest pressupost, que suposadament suposa un augment de la despesa social, més transparència, més diàleg. I es veurà abocada aquest govern a presentar-lo mitjançant una moció de confiança. El que al final la realitat és que els ingressos pressupostaris, i parlaré només de dos temes, estan basats en l'augment dels ingressos tributaris, és a dir, l'IBI, la plusvàlua i també els parquímetres. Llavors, a partir d'aquí també s'espera, que vostè no ho ha dit, aquest increment en els ingressos de l'Ajuntament. I un altre tema que també ens interessava és que hi ha una regla de càlcul del districte de l'Eixample, però que aquesta regla de càlcul té una certa trampa perquè es compta, o està comptat, el, i sí, sembla que no m'equivoco, el tema del mercat de Sant Antoni, que són 36 milions d'euros. Clar, comptant aquest mercat, llavors sí que s'acompleix la regla de càlcul, però entenem que és una certa trampa a l'hora de comptabilitzar aquests ingressos. I finalment, no hem aconseguit també el tema del superàvit. El propi Ajuntament va dir, el propi Govern Municipal, va dir que hi hauria un superàvit de 70 milions d'euros l'any 2016. Bueno, no hi ha, que nosaltres també coneguem la plasmació d'aquests 70 milions d'euros de superàvit en aquest pressupost. I per tant, torno a insistir, informem desfavorablement. Havia dit favorablement. És desfavorablement. Molt bé. A mi també. Molt bé. Doncs ara té la paraula el grup de Ciutadans, la consellera Jiménez de Pargas. Bueno, nosotros también vamos a informar desfavorablemente. Como ya hemos dicho repetidamente, el proyecto de presupuestos no ha sido aprobado, como tampoco ha sido aprobado el PAM, ni las ordenanzas fiscales, ni se ha presentado el plan de inversión municipal, en fin, un fracaso total. También sabemos que tanto como CiU como Esquerra pretenden instrumentalizar en cierta forma al Ayuntamiento en beneficio de la Generalitat y ligan la aprobación de los presupuestos del Ayuntamiento con los de la Generalitat. Y en medio estamos nosotros, ciudadanos, que no vamos a entrar en nada de esto y estamos dispuestos a desbloquear esta situación. Hace unos meses, cuando el Gobierno presentó la modificación presupuestaria para 2016, Ciudadanos propuso una serie de medidas para iniciar una negociación, pero el Gobierno municipal ni siquiera se dignó a contestar. Para nosotros, las prioridades deben ser atender la emergencia social y reorientar el modelo económico para impulsar la actividad económica y la creación de empleo de calidad. Pues bien, el Gobierno ha reducido las partidas destinadas a políticas sociales en un 11%, según concluye el análisis realizado por la Asociación de Directores y Gerentes de Servicios Sociales, y no ha presentado tampoco medidas para el impulso de la actividad económica ni para la creación de empleo. Ha aumentado en solo 2 millones de euros las políticas económicas y la moratoria hotelera en los distritos sin presión turística, la normativa restrictiva de las terrazas, la moratoria de licencias son medidas que están perjudicando directa o indirectamente la actividad económica de la ciudad. Los presupuestos, además, superan el límite de gasto establecido en la Ley de Estabilidad Presupuestaria y pretenden incrementar la partida de personal con una incorporación de 400 empleados públicos. Incrementan la partida destinada a los altos cargos en un 7,6%. Y seguimos haciendo de banco de la Generalitat, pero sin devolución. Consellera Jiménez de Parga, se li ha acabat el temps. Pues moltes gràcies, consellera. Té la paraula el grup d'Esquerra Republicana. Conseller Cuscó. Gràcies, presidenta. Sí o sí, que això era igual, i per tant informarem desfavorablement. Moltes gràcies, conseller Cuscó. Doncs ara té la paraula el grup de Convergència i Unió, conseller Rodríguez. Gràcies, presidenta. Nosaltres informarem també desfavorablement el pressupost. Miri, regidora, tornem al mantra de la participació, no? Jo crec que aquí tenim una altra prova del que dèiem.
com és que tothom vota en contra? Facin s'ho mirar una mica, potser nosaltres haguéssim pogut arribar a votar en contra, però, per exemple, Esquerra ho acaba de manifestar, vota en contra per incompliment d'uns acords que van tenir vostès a Casa Gran. Dit això, i centrant-nos en el pressupost. Per què hi votem en contra? Per altres motius. Està basat en un PAT que no és nat, diguéssim, un PAT que és el seu i que, curiosament, posa de manifest aquest fet, doncs, una vegada més, aquesta manca de voluntat de pactar les coses. És a dir, tu fas un PAT, te'l tomben i a continuació et toca fer un pressupost i el fas, RQR, amb el PAT. Home, pots tenir un gest negociador, no? Pots incloure partides que t'ajudin aquest pressupost que t'hauria aprovat. Després vostè feia referència que és un pressupost expansiu i que els 429 milions d'euros d'inversió. Miri, li llegiré una cosa que no és meva, és de l'interventor de l'Ajuntament. I la frase de l'informe de l'interventor que acompanya el pressupost diu: o el 2017 no s'executen la totalitat de les inversions que han pressupostat, o si s'executen entraran en dèficit. En concret, la intervenció parla de 48 milions d'euros que, si són executats, faran entrar l'Ajuntament en dèficit. Per tant, jo poso en dubte la xifra dels 408, dels 429, i em quedo amb la de 380, que em sembla més realista. I per què em sembla més realista? Doncs perquè aquest any ja han deixat d'executar 48 milions d'euros. I els han deixat d'executar. I això els hi ha generat, per cert, un superàvit de 70 milions d'euros, que, com els vaig dir una vegada, em sembla un escàndol, tenint en compte que gent que ara està al govern, com la regidora Janet Sanz, deia que era una vergonya que en el mandat de Xavier Trias hi hagués un superàvit de 19 milions d'euros, quan vostès n'estan generant un de 70, que és força més de tres vegades més. Per tant, per tot plegat, i com que només tinc dos minuts, com deia abans, nosaltres informem desfavorablement. Molt bé, doncs aquesta proposta d'acord quedaria, no s'aprova, no s'informa favorablement i té el govern. Però no és la regidora? Com que no? No, a veure, el que havíem acordat és que en aquest punt hi havia 4 minuts pel govern, que els ha exaurit la regidora, i 2 minuts per cada grup de l'oposició, en aquest cas, perquè vostès són govern també, o no? Per tant, amb els vots en contra o desfavorables del Partit Popular, de Ciutadans, d'Esquerra Republicana i de Convergència i Unió, l'abstenció de la CUP, perquè no hi són, i el govern, doncs, que en aquest cas no ho pot aprovar. Passaríem a la següent proposta d'acord. En aquest cas són 2 minuts pel govern, 2 minuts pel govern i 1 minut pels grups. Bé, sí? Conseller Magrinyà, sí. Bé, parlarem del Pla del Dret a l'Habitatge 2016-2025. Com vostès saben, perquè s'ha presentat a les comissions consultives, aquest... Perdoneu. Doncs comencem pel Peuat. Perdón, una qüestió d'ordre. Si la CUP no està, jo crec que no hi ha que comptar els seus vots, ni com a abstenció ni com nada. No estan. No és que s'abstenguen, és que no estan. Han hecho dejade de sus funciones. Sí, és veritat que, bueno, ells van anunciar que es retiraven per aquest motiu i que el seu vot sigui d'abstenció, però cal que estiguin presents perquè puguin votar. Llavors, el resultat és el mateix, perquè els acords, vull dir, abstenció no, però no seria, no hi hauria vot. Per tant, no hi ha vot. Exacte, és correcte el que diu la consellera. Sí. Conseller Magrinyà, sí. Li començo a comptar de zero, eh? Sí. Bé, els antecedents del PEUAT, com vostès saben, és la bombolla turística, és un gran malestar ciutadà, és un seguit de normatives parcials, i aquest govern va voler encarar des del primer dia aquest tema, i per això va elaborar el PEUAT. Això ha representat una suspensió de llicències, i en aquest sentit el que nosaltres plantegem és una regulació per zones. L'objectiu no és prohibir, és regular. El que es planteja és un creixement zero en el global de la ciutat,
i pel que fa en el nostre districte, bàsicament està afectat per la zona centre, on es pretén el decreixement natural, i una zona 2, que és una zona limítrofe a la zona saturada, on es permet el manteniment a l'hora que s'incentiva l'esponjament. Nosaltres crec que és una mesura que, si tenim responsabilitat de la gent que està visquent la ciutat, és una mesura mínima i que crec que, si tinguéssim el recolzament, encara seríem més ambiciosos. En qualsevol cas, nosaltres el que estem defensant és que pel districte, sobretot per la zona de central de la dreta de l'Eixample, i després pel que també representa per Sant Antoni amb l'altra zona i en general el conjunt de l'àmbit del districte de l'Eixample, és fonamental aquesta restricció per regular les activitats turístiques lligades sobretot amb els pisos turístics. I és en aquest marc que ens movem i que presentem. Estem oberts al diàleg, sobretot pel que fa aquí al districte, si voleu i com que ho demanàveu en aquest sentit, i nosaltres creiem que aquesta és la mínima mesura que es pot prendre i esperem tenir el vostre recolzament. Conseller Magrinyà, que ha clavat efectivament el temps. I ara sí que li cedeixo la paraula, em diu el senyor Isatxo que vol parlar. Per tant, té, com qualsevol altre grup, un minut. Bona tarda. A veure, jo volia cridar l'atenció d'aquest ple de la imperiosa necessitat de que un PEUAT sigui aprovat per la ciutat, perquè no vull pensar què passarà quan acabi el període de la moratòria, si es liberitza tot el tema, sobretot de pisos turístics i d'hotels. Penseu-lo bé, els barris estem farts sobretot dels pisos turístics. Això és una vergonya que s'hagi aprovat com s'ha aprovat. Les comunitats de propietaris haurien de tenir veu per decidir aquest tema i l'heu treta i han de recórrer a un tema jurídic que és el canvi d'estatuts, i el que sí us demanem és que també, i segur que demanem al govern, que canviïn aquesta legislació de la llei de divisió horitzontal, perquè les comunitats de propietaris tinguin veu i vot i no tinguin que patir la incompetència d'una gent que en l'any 2012 va aprovar unes normes que han suposat portar la massificació turística i com si fos una guerra a les comunitats de veïns. Jo prego que apoyeu el que us poseu d'acord, però apoyeu un PEUAT, perquè si no, jo diria que la guerra està servida. Moltes gràcies, senyor Isatxo. He sigut una mica benèvol amb vostè amb el temps, però tenint en compte que tampoc havia intervingut en el punt passat. Ara passo la paraula als grups i té la paraula el Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. Nosaltres informarem desfavorablement, primer per una qüestió de fons, la ideològica també, però la primera la de fons. Tampoc se'ls diu la veritat. Això es presenta avui, perquè si no, el dia en concret, el dia 2 de juliol de 2016 acaba el termini per tota la ciutat, però el 17 de març, si no, entrarà en vigor el districte de Gràcia. I llavors el districte de Gràcia sí que es podrà sol·licitar UTS sense cap requisit, els requisits que hi havia abans de la moratòria. I per això es presenta ara, que no es vulgui disfressar ara de diàleg i que es vol dialogar ara quan no s'ha dialogat en l'any i mig anterior. I la segona qüestió, aquesta és la realitat, la segona qüestió és que es va plantejar això, aquest PEUAT, com una de les mesures que nosaltres vam dir, a la filosofia podem estar d'acord que hi ha, evidentment que estem d'acord, que hi ha un problema determinat en alguns llocs, però ja vam dir que aquesta no era la mesura. I esperem els resultats de les impugnacions judicials, de les 40 o 50 impugnacions judicials que té aquest pla. Conseller Farias, i finalment, hauria d'anar acabant. Sí, només dir, es va vendre aquest pla com això que acabaria
amb l'increment dels lloguers dels habitatges a Barcelona. Escolti, 2015, pujada en moratòria, 6,6%. 2016, tot l'any de moratòria, pujada dels preus en 6,5%. Conseller, ho sento molt, ha acabat el temps. Moltes gràcies. Té la paraula la consellera Jiménez de Parga. Como no tenemos tiempo, aquí vamos corriendo, pues bueno, diré que este plan, a nuestro entender, para poder cumplirse, debería modificar el Plan General Metropolitano, ya que los objetivos marcados, el hecho de proyectarse sobre el conjunto de la ciudad de manera genérica e indiscriminada, el de pretender regular de manera integral una actividad económica enteramente desarrollada por la actividad privada y que genera el 14% del PIB de la ciudad y 65.000 puestos de trabajo directos, y el hecho de actuar sobre la totalidad de las zonas urbanísticas de la ciudad hace evidente que la única figura capaz de desarrollar las mencionadas descripciones ha de ser la modificación del Plan General Metropolitano y, por tanto, su tramitación, según la normativa municipal, exige que sea la Comisión de Ecología, Urbanismo y Movilidad la competente para realizar la aprobación inicial. Dicho esto, el plan también creemos que no regula adecuadamente los alejamientos de Barcelona desde el punto de vista de la Jiménez de Parga, s'havia acabat el temps. Que no me daba tiempo. A veure, jo volia fer un aclariment. No sóc la dolenta de la pel·lícula, és el que s'acorda la Junta de Portaveus i, per tant, jo tinc de ser rígida amb el tema dels temps. Té la paraula el grup d'Esquerra Republicana, conseller Cuscó. Gràcies, presidenta. Des d'Esquerra Republicana considerem que és necessari un pla especial d'allotjaments a la ciutat de Barcelona. De moment hem plantejat una sèrie d'al·legacions al govern que van en la via d'incentivar el trasllat de llicències de la zona de creixement a la zona de creixement sostingut, també d'afavorir el decreixement a la zona de decreixement a través que si un hotel vol fer una gran reforma es rebaixin el nombre de places i per tant s'hagi d'augmentar la qualitat i la dimensió d'aquestes places. I també considerem que el que cal és revisar els projectes pendents i que hi hagi un pla de xoc real, perquè amb la moratòria el que s'ha fet és incentivar la il·legalitat, que ara mateix no pot ser combatuda amb tot allò, amb totes aquelles eines que caldria. Per tant, a l'espera que se'ns responguin les al·legacions, farem una abstenció. Gràcies. Moltes gràcies, conseller Cuscó. Té la paraula ara Convergència i Unió, el conseller Rodríguez. Gràcies, presidenta. Bé, nosaltres informarem desfavorablement aquest pla, una mica, com deia el conseller Zayas, per les formes, per com s'està fent tot plegat fins ara. No renunciem, també com deia el conseller Cuscó, a que s'acabi arribant un acord a Casa Gran, també per la premura de les dates, com dèiem abans, que això se'ns tira sobre el termini en què s'obriria la veda, i jo crec que estem tots d'acord en que això no és bo, però una mica les crides al diàleg han d'anar a totes les bandes, no només a l'oposició. També el govern ha de reconsiderar alguns dels aspectes que ha plantejat en el PUAT tal com estava ara. Nosaltres tenim una sèrie de criteris que voldríem incloure, alguns ja s'han fet, però n'hi ha d'altres que s'estan parlant, el tema de la temporalitat de les llicències, reforçar el paper de les comunitats de propietaris, en la capacitat de vetar que hi hagi apartaments d'ús turístic, etc. Per tant, a l'espera una mica del que passi a Casa Gran, però tal com està a dia d'avui, no el podem votar favorablement. Moltes gràcies, conseller Rodríguez. Doncs tampoc es podria informar favorablement. Té els vots en contra del Partit Popular, els Ciutadans, Convergència i l'abstenció d'Esquerra Republicana. Només faltaria, senyor Riera. No passa res amb que no intervinguem ara, però a la part decisòria els grups de govern tenim posicionament de vot, també, i el podríem posicionar, diguem. És això, i no ens ha donat la paraula al punt anterior i a... Conseller Riera, no és que jo no els hagi donat la paraula, és que a la Junta de Portaveus s'ha acordat així, s'ha acordat exactament així, que hi havia 4 minuts en la primera pel govern i 2 pels grups, 2 minuts en la segona i en la tercera i 1 pels grups. I aquesta presidenta el que fa és exactament el que s'ha acordat a la Junta de Portaveus.
Molt bé, doncs passaríem a la tercera proposta d'acord que la presenta. Conseller Magrinyà, té la paraula. Bé, ara presentarem el pla del dret a l'habitatge. El pla del dret a l'habitatge es va presentar en comissió consultiva, per tant farem només algunes puntualitzacions. L'objectiu era prevenir i atendre l'emergència habitacional i l'exclusió residencial, per altra banda garantir el bon ús de l'habitatge, després ampliar el parc assequible i finalment mantenir, rehabilitar i millorar el parc actual. Bé, en aquesta línia i en la primera, que era el tema de prevenir i atendre l'emergència habitacional, crec que s'ha fet un pas endavant molt important amb aquests nous models d'oficina d'habitatge que inclouen la unitat contra l'exclusió residencial, la UCER, que això serà un element i que a més properament es vol ampliar a nivell de sensibilització amb l'habitatge i amb l'eficiència energètica. Per altra banda, s'han pres mesures també a nivell de comunicació, amb un nou portal de web, amb una campanya publicitària amb l'habitatge com a dret i a més s'han fet modificacions del reglament d'emergència. A més, en el cas de la segona part, que seria garantir el bon ús de l'habitatge, s'ha fet un cens d'habitatges buits, s'ha iniciat l'Observatori de l'Habitatge de Barcelona per desenvolupar l'habitatge de lloguer públic i s'està incidint en la disciplina d'habitatge. Pel que fa a l'ampliació del parc assequible, hi ha una aposta de despesa de 250 milions en 4 anys, amb una producció d'un total de 3.600 habitatges i d'aquests, per lo que fa en el nostre districte, tenim una intervenció que va per una banda l'espai de Germanetes, per altra banda l'espai de Glòries. I això ens porta a que tinguem una part representativa en el nostre districte. Finalment, s'estan establint convenis amb compres directes i exercici de tanteig, amb experiències de cohabitatge i amb habitatge cooperatiu en cessió d'ús. Finalment, amb línies estratègiques, s'està previst uns 80 milions en 4 anys i bé, amb aquest temps és el que podem dir d'aquest pla. Moltes gràcies, conseller. El senyor Joan Isatxo té la paraula. Sí? No. Jo voldria recordar en aquest plenari de que a nosaltres ens sembla perfecte que neix un pla ambiciós d'habitatge i sobretot si és de lloguer, perquè és imprescindible, almenys per al nostre barri i penso que pel districte també. Nosaltres creiem que la iniciativa que s'està portant a terme les Glòries en l'àmbit de Fortpien i Sagrada Família de 400 habitatges socials em sembla que és molt positiu i ara està, em sembla que en fase de concurs, però voldrien recordar que tenim un solar en els jardins de la indústria des de fa 16 anys que està previst per equipament, per habitatge, en aquest cas era habitatge adaptacional per joves, però bueno, jo ja ho inclou dins de l'epígrafe d'habitatge social i aquí portem 16 anys que no s'ha fet res. I això ens hauria de donar veritablement vergonya que no s'hagi fet res en aquests 16 anys. I bueno, jo crido al govern i als grups polítics perquè desencallin el que s'hagi de desencallar, si hi ha la guarderia o la pista de bàsquet, és a dir, això són excuses de mal pagador per no fer durant 16 anys uns equipaments que cada cop són més necessaris. Gràcies. Gràcies, senyor Ixat. Passaríem la paraula al grup del Partit Popular. Ah, no. Ell? Gràcies, senyora vicepresidenta. Bueno, nosotros informaremos desfavorablemente. El documento es un documento bien, muy bonito, tiene mucho rebumbori, como se dice, pero nosotros no nos lo creemos. Han presentado un plan de vivienda que parece más bien una cortina de humo en vez de construir lo que estaba previsto, al hilo de lo que ha dicho el señor Ichasco.
Y al hilo de lo que replicaba en su informe sobre terminación de equipamientos, la regidora, en el distrito de Erixampla tenemos el equipamiento de Germanetas con los pisos sociales, con el solar, el proyecto, con la planificación y con la dotación presupuestaria, y después de un año y medio ni los hemos empezado. El Gobierno que representan ustedes prometió que no habría desahucios en la ciudad y no lo ha cumplido, entre otras cosas porque nos prometió algo que no podía cumplir, como otras tantas cosas. Nosotros informaremos desfavorablemente porque no nos queremos el plan. Perfecte, gràcies. Passaríem al grup de Ciutadans. Bueno, Ciudadanos, a ver, nosotros creemos, tal como lo hemos manifestado muchas veces, que es necesario un parque de alquileres, un parque de viviendas públicas de alquiler a precios asequibles, tal como existe en muchísimos países europeos. El ayuntamiento no puede regular el precio de alquiler mediante ordenanza. Hay que impulsar acciones para que el legislador estatal modifique la legislación vigente. Por eso, Ciudadanos está impulsando en el Congreso y en el Parlamento medidas que permitan cambiar las políticas de vivienda que se han venido desarrollando durante los últimos 40 años, promoviendo medidas que fomenten la tenencia de vivienda en régimen de alquiler frente a la propiedad, con un nuevo decreto de habitabilidad, con estímulos fiscales que premien los alquileres asequibles y penalicen los desorbitados. Este plan es ambicioso en cuanto a la inversión por parte del Ayuntamiento, pero el resultado que se consigue es de 13 o 14.000 viviendas. Es un resultado bajo para el esfuerzo que se tiene que realizar. Y esto ocurre porque no busca la complicidad con el sector privado, solo se le sanciona. Con la participación de sociedades de capital y entidades financieras se podría establecer convenios para que construyeran estas viviendas y se les garantizara el retorno de la inversión durante 50 años con los alquileres. Jiménez de Parga, se había acabado. Creemos, una frase, creemos vale, entonces que este plan es una pérdida de oportunidades, aunque estamos de acuerdo con muchas de las medidas que en él se analizan y esperamos que empiecen un diálogo para poder llegar. ¿Es favorable o desfavorable el seu? És abstenció. Abstenció. Molt bé. Moltes gràcies. Té la paraula el grup d'Esquerra Republicana. Gràcies, presidenta. El document que es va plantejar del Pla de l'Habitatge és molt interessant des del punt de vista del diagnosi. Hi ha una cartografia i una diagnosi molt extensa i molt completa, però també és veritat que en la part d'actuacions i de concreció de quin és el calendari i el pressupost d'aquestes actuacions, doncs coixeja més. No? Llavors, en aquest sentit, el que està previst és semblant al que hi havia a nivell de construcció i pensem que per ser una qüestió tan política com va ser en campanya ja hauria d'haver hagut una priorització més gran pel que fa a l'habitatge. Llavors, nosaltres, Esquerra Republicana, com a propostes, el que dèiem era que es podria haver augmentat significativament la inversió en habitatge a la ciutat de Barcelona, en concret fins al 25%, i que en tot cas Barcelona ha de ser ciutat de tanteig i retracte en la seva totalitat, no? Per poder dur a terme aquestes propostes. I com a Esquerra Republicana farem una abstenció també. Moltes gràcies, conseller Cuscol. Conseller Rodríguez. Gràcies, presidenta. Nosaltres també ens abstindrem. Escolti, estem d'acord amb el que deia el conseller Magrinyà, també el que deia el senyor Joan Itxasso. Estem davant d'una situació força crítica en termes d'habitatge a la ciutat. Tenim un augment dels preus de lloguer desbocat, amb unes xifres de dos dígits anuals que no es donaven des del 2001. Tenim un augment dels desnonaments, això és així. Tenim un augment del turisme que està portant també un augment dels pisos turístics il·legals o no. I per tant tenim un problema de ciutat que ens interpel·la a tots. I el que no és de rebut és que es presenti un pla local d'habitatge 2016-2025, és a dir, a 10 anys, sense que hi hagi hagut una vegada més, regidora al mantra, diàleg amb els altres grups. Per tant, fem abstenció perquè compartim que és un problema gravíssim, però com més greus són els temes i com més greus són els problemes, més important és que es parlin i es decideixin entre tots. I no té sentit que una cosa d'aquestes es porti un pla de 10 anys sense haver-lo parlat amb ningú, posant-nos contra l'espasa i la paret davant d'una realitat que realment és dramàtica per molta gent. Moltes gràcies, conseller Rodríguez. Aquesta, doncs, quedaria informada favorablement amb els vots del govern.
l'abstenció de Ciutadans, Esquerra Republicana i Convergència i Unió i els vots en contra del Partit Popular. Ara, doncs, passaríem a la part d'impuls i control, en l'apartat de les proposicions, i hi ha una mateixa proposició presentada per dos grups municipals, pel grup de Convergència i Unió i pel grup d'Esquerra Republicana. Per tant, cediré primer la paraula al grup de Convergència i Unió. Té la paraula el conseller Rodríguez per un temps de 5 minuts. Gràcies, regidora. Gràcies, presidenta, perdó. Bé, avui, com deia la presidenta, estem davant d'una situació una mica inaudita, que és que presentem, no és freqüent, una proposició conjunta, dos grups d'aquest Consell Plenari, el grup de Convergència i Unió i el grup d'Esquerra. I ho fem perquè ho vam fer perquè ens temíem el que ha passat, que és que davant de l'absència d'un consens sobre el PAM, sobre el PAT, doncs ens presentarien el PAT en forma de mesura de govern i tindríem un minut per parlar del tema com així ha estat. I per tant, doncs, el que vam decidir va ser plantejar quins creiem que eren els temes que no recollia aquest no PAT del districte, que valia la pena que es tractessin en un Consell Plenari i portar-ho en forma de proposició aquí, per tal que poguéssim tenir tots un debat, tots els grups, sobre aquest tema. D'acord? Llavors, vam acordar una sèrie de punts, de coses, de temes que considerem claus pel districte i que no recull la proposta de PAT. El primer és concretar la posició del govern respecte al pla director de la Model del 2010, que sí que queda recollit en el PAT, però es diu que s'obrirà un procés participatiu, una vegada més, entorn a l'acord del 2010. Voldríem saber, creiem que el PAT ja podria incloure, quina és la posició del govern respecte a aquell acord del 2010 respecte al govern. Després, un altre tema que no figura en el PAT i que trobem que clama força al cel, que és el fet de trobar una ubicació nova per la caserna de bombers de l'Eixample. Escolta, hi ha una sentència judicial que obliga a l'enderroc d'aquella caserna. I ja sabem, i estem d'acord i ens sembla bé, que això s'ha de fer quan es pugui fer. Però d'aquí a ni preveure ni posar-ho en el PAT, doncs ens sembla una mica sorprenent aquest fet, tenint en compte que a més va lligat a la finalització de la segona part del Parc Joan Miró. Un altre tema que portàvem era a la compra del taller Mas Riera. Escolti, estan fent superàvits de 70 milions d'euros, ho estem dient, estan fent superàvits de 70 milions d'euros i aquest plenari vostès també van votar treballar per aconseguir que el taller Mas Riera, que tal com estava plantejat, hagués pogut sortir gratis, però si no podia ser, doncs, comprar-lo per posar-lo en ús dels serveis de la ciutat, del districte, per un equipament cultural. Tenim altres propostes, seguir avançant en el compliment del compromís per Glòria, reformar l'avinguda Diagonal, abans ho dèiem, en això també estem d'acord Esquerra i nosaltres, garantir la creació de nous interiors d'illa, més enllà dels que, com dèiem, avui s'estan finalitzant, prendre mesures de suport i impuls als comerciants del mercat de Sagrada Família i dels Encants. Escoltin, el pressupost abans, com que només no tenia temps, tampoc ho he dit, però el pressupost preveu 20.000 euros per donar suport a les campanyes de Nadal en comerç. El comerç treballa tot l'any més enllà del Nadal. I com li deia abans al conseller Magrinyà, concretar, diu aquí, concretar, la proposta és que concretin aquestes actuacions sobre l'impacte del turisme. Jo no m'allargo més perquè si no esgotaré més el meu temps i el conseller Cuscó doncs, també forma part d'aquesta proposició, però sí que és dir això, és a dir, nosaltres considerem que un PAT com el que s'ha presentat que no parli d'aquests temes és greu, és trist, és lamentable i que això ens porta també a que el primer punt d'aquesta proposició, malgrat si el primer l'he deixat pel final, ens porta a reprovar el govern del districte. Gràcies. Moltes gràcies, conseller Cuscó. Ai, perdó, conseller Rodríguez, té la paraula ara sí al conseller Cuscó. Gràcies, presidenta. Des d'Esquerra Republicana també coincidim en que és una llàstima que després d'iniciar un procés com el de Cedim.com Barcelona, doncs tot el que era el procés participatiu del PAT doncs, hagi acabat pel pedregar amb una mesura de govern. No? Tenint en compte que sempre el que s'havia fet era fer un plenari extraordinari per parlar de les actuacions del districte fins al final del mandat. No? I aquesta vegada ho havíem trobat a faltar. A més d'això, considerem que també aquesta proposta creiem que té unes mancances i és insuficient en diversos punts. Pensem que en alguns temes doncs, s'havia sigut molt ambiciós en les campanyes electorals i ara doncs, toca concretar
aquesta ambició amb propostes concretes i també perquè estem a les portes del 2017 i no tenim tant temps com per decidir què podem fer per arreglar tots aquests temes. No crec que sigui tampoc per manca de transparència del govern que no es facin públics en la proposta. No? També, com vam comentar a inicis de... quan es va presentar la primera versió del PAT, del districte, o que es va penjar a internet, doncs ja vam pensar que hi havia una sèrie de temes com, per exemple, repensar, vetllar, estudiar, fomentar, no? que creiem que això havien d'anar passant, a mesura que passava el temps, a propostes concretes i després de repensar-les doncs havien de concretar en actuacions i en pressupost d'aquí a final de mandat. No? Per tant, bé, és una llàstima també que alguns punts que també s'han decidit no només en processos doncs, com els consells de barri, etc., sinó en òrgans de participació política de l'Ajuntament no s'hagin inclòs en aquest document. Per exemple, ho dèiem, la reforma de la Diagonal va ser votada per aquest Consell Plenari, no? I també és un òrgan de participació, el mateix del Tallamar Riera. Recordo també l'aprovació d'una proposta que estudiés, precisament era una proposta del conseller tècnic, actual conseller tècnic, que en aquell moment era el portaveu del PSC, que encara ho és, de baixar el carril bici de Gran Via a la calçada, no? I tampoc el contemplava aquest pla. Després hi ha un altre grup de propostes que considerem que estan poc detallades. En matèria d'habitatge ja n'hem parlat, és a dir, pensem que s'havia d'augmentar molt més el pressupost d'inversió si creiem que això realment era una prioritat en aquest mandat. Amb interiors d'illa, ja ho ha dit el conseller Rodríguez també, més enllà dels que ja tenim planificats, hem d'anar pensant quins anem obrint i en aquest mandat i en el següent, no? Quins hem de començar perquè després s'acabin. Després també es parla això, actuacions contra el furtivisme turístic, no? Però en canvi després, com he comentat en l'informe al regidor, nosaltres hem proposat un pla d'usos a Sant Antoni i no s'ha vist bé per part del govern. Llavors també preguntem, ostres, si no es concreten propostes i se'ns tomben les que proposem, tampoc entenem perquè no es concreten i perquè no s'inclouen en el PAT. Després també hi ha una sèrie de processos participatius que ens semblen molt bé que hi siguin, però sempre han d'estar basats en una proposta sòlida. No? I en aquest cas doncs, sortia la Model, però també surt el Temple de la Sagrada Família, és a dir, està bé que hi hagi un procés participatiu, però també el govern ha de liderar i ha de fer propostes en aquest sentit per resoldre el problema. No? I per últim, doncs, ja també s'ha comentat la qüestió de la caserna de bombers, que crec que tampoc fa falta que estigui en cap procés participatiu perquè es contempli com una actuació i que es pugui resoldre el tema dels bombers en l'Eixample. Moltes gràcies, conseller Cuscó. El senyor Joan Isatxo vol intervindre en aquest punt? Bé. Són dos elements concrets del punt de la proposició. Un fa referència al tema, bueno, primer, crec que el fet que no n'hi hagi un pressupost és una cosa que la ciutat no es pot permetre. I aleshores bueno, jo crido a que reflexioneu tots i tinguem un pressupost el millor possible per l'any vinent. Segon, en el tema de... Jo, com que es fa d'una manera bastant genèrica, en el tema de la transformació de la Diagonal, jo no sé què vol dir aquest acord, de, no sé si és de l'any 2010 o de quan, però el que sí volem dir amb claretat, almenys des de la Sociedad de Sagrada Família, és que el tramvia per la Diagonal, i dic el tramvia per la Diagonal, és imprescindible, necessari i urgent. Tenim 3 milions de turistes que venen en autocars, que són 60.000 autocars a l'any, que contaminen a tot arreu, que emmerden tota la circulació dels vianants i que massifiquen tota aquella zona. Aquest és l'element fonamental de la massificació de la Sagrada Família i el segon element, que és el del que volia parlar, ja parlant de turisme, és el temple de la Sagrada Família.
o posem en ordre al temple de la Sagrada Família o la cosa acabarà bastant malament. No és de rebut que de l'any 2014 al 2016 es passi de 3.200.000 turistes a 4 milions de turistes, quan nosaltres estem defensant que amb 3 milions seria la xifra que pensem que el barri podria aguantar. I bueno, preneu nota, perquè si poseu mesures concretes respecte al turisme, aquí en teniu una ben clara. Moltes gràcies, senyor Satxo. Voldria fer-li una pregunta. Vol intervindre a tot? És l'únic punt aquest el que vol intervindre? Doncs molt bé, moltes gràcies, molt amable. Ara passaríem doncs, a donar la veu als grups municipals. Té la paraula el grup del Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. Donarem recolzament a aquesta proposició. Ja ho hem dit, ja la podem parlar amb més calma que abans. Home, és greu reprovar l'actuació del govern municipal per les implicacions que té, implicacions de manca de diàleg, quan vostès s'han fet de la transparència i del diàleg una bandera, no? Han fet la seva bandera, però la realitat dels fets és tossuda i és tot absolutament tot el contrari. I per tant, no ens queda això més remei que donar recolzament aquesta mesura que presenta conjuntament Esquerra Republicana i Convergència, PDeCAT, o PDeCAT i Esquerra Republicana. Ens sembla absolutament molt correcte el redactat, ens sembla molt correcte tots els punts, i no els enumeraré i ara no seré reiteratiu. Vull insistir en el taller Mar Riera, perquè com sempre dic, el taller Mar Riera era una opció que podia haver sortit gratis a aquest Ajuntament, gratis més 9 milions d'euros. Es va preferir, amb una demagogia que continua amb el tema del turisme, després faré més referència, es va dir que això era gravíssim absolutament, i ara tenim, no tenim el taller Mar Riera, no tenim els 9 milions d'euros, i és més, tenim apartaments de luxe a l'edifici de la plaça Joan Carles I. Per tant, no entenc aquesta situació i penso que el govern hauria de donar explicacions d'aquest tema. Ho he dit abans, jo he llegit el PAM i, clar, evidentment, amb la introducció em queda clar, ja ho sabia, evidentment, que el problema principal de l'Eixample, evidentment, és l'envelliment, tothom ho sap, però després el text no es correspon amb aquesta diagnosi encertada que es fa a la introducció. Torno a insistir, ocupa dos punts, bueno, del punt 1.5.4 al 1.5.13, és a dir, 9 mesures, infinitament moltes menys de les mesures que es dediquen a altres temes, molt respectables però molt menys. Llavors, perdoni, no em quadra aquesta diferència i aquesta incoherència. Penso que és necessari, i a part de comprar, que és molt important, el tema de Calàbria, els nous equipaments, una nova visió d'aquest tema. Escolti, establiments amables, que la gent pugui seure, que pugui anar al servei. Escolti, això està molt bé, no, cap problema, perfecte, però això s'ha de fer alguna cosa més si el problema de l'Eixample realment és el tema de l'envelliment. Amb això no fem res. Em sorprèn un altre tema del PAM que no surt aquí, és com és possible fer un PAM o un text que no surt ni una sola vegada als eixos comercials, les associacions comercials del districte. Home, sorprèn una mica que l'Eixample no surti ni una vegada, pot ser una errada meva, però em sembla que no surt ni una sola vegada. Sembla que hi ha un acord per fer un no sé quina campanya, però no surt res. I torno a insistir, en el tema del turisme s'ha fet molta demagogia i continuem fent. El problema no és la Sagrada Família, com el problema de París suposo que no és la Torre Eiffel. No ho és, i no podem posar fronteres, malauradament. S'hauran de buscar altres formes que no siguin demagògiques, però dient que el problema és la Sagrada Família, jo no sé si el problema realment és la Sagrada Família o el problema és la institució que representa o que està darrere la Sagrada Família. No sé quina de les dues coses és el problema en realitat. No? Llavors el problema és, per exemple, tornant al PAM, quan es parla de furtivisme turístic, i torno a dir perquè ho he dit abans i per manca de temps m'he quedat a mig, es parla de terrasses, bars, restaurants i llocs d'oci nocturn. Home,
això, furtivisme turístic, home, perdoni, no, terrasses fem ús tothom, bars també, restaurants també, i llocs d'oci nocturn també. Per tant, parlar de furtivisme turístic és desenfocar completament quin és el debat del turisme, i amb això no farem res. I també, en fi, tindria més coses a dir, però no ens quedem aquí i torno a insistir que donarem recolzament a aquesta mesura. Moltes gràcies, conseller Zayas. Té la paraula ara el grup de Ciutadans. Bueno, nosotros también vamos a apoyar esta medida tan larguísima y nos piden tantas cosas. No voy a volver a insistir en el tema de la falta de acuerdos para aprobar la aprobación del PAM ni del PAN, no voy a insistir en esto. Apoyamos todas las medidas, nos parecen bien. Me ha hecho mucha gracia cuando el conseller Rodríguez ha dicho que han presentado una proposición conjunta, cosa insólita. Hombre, insólita, si están gobernando juntos la Generalitat y se han presentado juntos a las elecciones, no creo que sea tan insólito. Y claro, en el tema este que piden del tema de la Modelo, todos sabemos que el tema de la Modelo es un tema de que la Generalitat no tiene dinero. Que hablen con sus respectivos líderes en el ayuntamiento para que estos a su vez hablen con los de la Generalitat y pongan el dinero para construir la nueva Modelo y hacer el traslado. Pero bueno, vamos a apoyarlo. Moltes gràcies, consellera Jiménez de Parga. Doncs ara sí, senyor Riera. Gràcies, ara té la paraula, gràcies, presidenta. Ara em ve tos, veus? Perdó. No, des del grup socialista, com no podia ser d'altra manera, votarem en contra de la proposició de Junts pel Sí, bàsicament per cinc motius. En primer lloc, ho estem veient avui en el plenari, quan hi ha voluntat real de diàleg, parlem i pactem. I al plenari passat vam parlar i vam dialogar i vam pactar moltes coses, com per exemple la proposició sobre educació, com també els grups de l'oposició s'han manifestat d'acord altres vegades amb el tema dels entorns escolars. Vull dir que quan hi ha voluntat real de pactar, es pacta i es negocia. I quan no n'hi ha, doncs anem a situacions com la d'avui, en la que es busca escenificar la discrepància amb arguments absolutament, fins i tot, surrealistes i contradictoris al llarg del mateix plenari. Si hem escoltat correctament el senyor Rodríguez, l'hem sentit que en algun moment era un error fer dèficit, o sigui, fer dèficit és un error i fer superàvit és un escàndol, amb la qual cosa es fa evident que el grup de Convergència i Unió és de la doctrina Aznar del dèficit zero. Com a tercer argument, vostès s'han manifestat avui en contra del pla d'actuació del districte. Sàpiguen que des del govern, i jo mateix com a conseller tècnic, ens n'hem guardat de ficar-hi cullerada. I hem ficat el pròleg estadístic i hem ficat quatre dades de memòria participativa al final. Però els asseguro que vostès no s'han manifestat avui contra el govern, sinó que s'han manifestat contra aquells veïns que voluntariosament i desinteressadament van posar la seva aposta, la seva proposta a damunt de la taula o a través d'una web o a través d'un consell de barri, etc. Perquè és tal qual el que hem recollit i hem portat com a mesura de govern. Després, jo crec que voler reprovar-nos en base a nou arguments, dels quals, dic així, el grup socialista, set els comparteix, crec que, si més no, pot semblar enganyós o en qualsevol cas demostra una falta de creativitat per part del seu grup, francament, una mica surrealista. O sigui, realment, nosaltres, jo ho he de dir, la posició del grup socialista és molt clara respecte al pla director de la Model de l'any 2010. El vam fer. Imagina't si és clara que el vam fer. Vull dir, tenim una idea molt clara de lo del parc de bombers, amb el tema del compromís per Glòries, el vam impulsar nosaltres. Home, és evident que el defensem. Vull dir, jo crec que vostès han buscat uns arguments francament molt fluixos, perquè és que en això hi estem treballant, és que no hem abandonat cap de les batalles que vostès plantegen. Potser sí, potser sí, potser una, que és la del taller Mas Riera, però perquè és car, diguem-ho, és car.
i la de Diagonal perquè hi ha de passar un tramvia. Però estem parlant de dos. De vostès, la resta és relleno i és copiar-pegar de les diferents actuacions d'aquest govern d'Esquerres. I deixi'm dir una darrera cosa. O sigui, nosaltres realment defensem des de l'inici d'aquest mandat que si en aquesta ciutat hi ha un govern d'Esquerres és perquè realment hi ha problemes en aquesta ciutat i realment hi ha reptes que s'han d'abordar en aquesta ciutat. Vull dir, no és una qüestió de diners, sortosament el pressupost és expansiu i de diners n'hi ha. Hi ha un problema de desigualtat, hi ha un problema d'integració social, hi ha un problema de contaminació, del canvi climàtic, i això és un problema que, diguem-ho clar, tots els alcaldes i tots els governs municipals d'Europa estan intentant abordar des de les grans capitals. Alcaldessa de Barcelona, de Madrid, de París, de Londres... I deixi'm dir una cosa, mentre aquests problemes només els abordin alcaldes... Conseller Riera. No ens en sortirem. Aquí calen altres governs d'àmbit superior que abordin els problemes reals que té aquesta ciutat. Ja està. I amb tot això votarem en contra. Moltes gràcies, conseller Riera. Té la paraula Barcelona en Comú. Sí, nosaltres el que ho hem posat en evidència primer és que estem, com deia el company, d'acord amb 7 dels 9 punts que plantegen. I a més, no sé si s'han llegit bé el PAT, però la majoria d'ells estan inclosos allí. En el PAT, si se'l llegeixen bé, surten 22 vegades referències a temes de comerç. Del treball que hem fet en aquests darrers mesos surt la intervenció a Jardins de Montserrat, que és una de les demandes principals de l'Associació de Comerciants de la Nova Esquerra a l'Eixample, que renovem i fem un procés participatiu aquest dimecres proper i que intervindrem durant el mes d'abril-maig de l'any que ve. El mateix fem amb l'eix comercial de Fortpienc, on intervenim en el triangle del costat de la plaça de Fortpienc. I clar, nosaltres el que no ens podeu dir és que hi ha inacció de govern, del que hem dit abans i del que estem dient ara. I segona, en generar consensos. Hem generat consensos quan hi ha hagut la mesura de govern d'entorns escolars. Hem generat consensos quan ha comentat abans el company amb el tema de les propostes i manifest del tema de l'educació. Estem oberts a fer consensos i nosaltres l'altre dia ho plantejàvem amb la Junta de Govern amb el tema de busquem consensos amb el tema de les superilles i dels eixos cívics en el districte, que és un tema fonamental per nosaltres. Hi ha un altre punt important que llavors diem, i per què votarem? Nosaltres votarem que no. Per què? Primer, perquè no es pot acceptar aquest plantejament d'inactiu i que no estem generant consensos. Nosaltres estem oberts a aquests consensos que hem fet i a molts més, però també hem de dir que ens és una mica contradictori el tema del tramvia. No sé, ens agradaria entendre que el tramvia, en principi, estan a favor, almenys el grup d'Esquerra Republicana, en que es connecti entre els dos extrems, que és el que ens ha manifestat, i que en principi nosaltres volem construir en aquest mandat des de Glòries fins a Passeig de Sant Joan, com a mínim. I és el que pretenem i estem treballant en aquesta línia. L'altre punt que no estem d'acord és, com ha dit abans, el taller Marriera, 9 milions d'euros no els pagarem. Hem aconseguit un centre per a la gent gran al carrer Calàbria, que vam comprar amb diner en patrimoni i que ja hem aconseguit i estem treballant per tenir-ne més. I per mi l'altre punt que li voldria dir és que en general nosaltres estem oberts a consensos i treballem per aquests, que no som inactius i amb això acabo, evidentment, continuem treballant. Moltes gràcies, conseller Magrinyà. Als grups proposants els hi queda temps, els hi queda un minut i mig a Convergència i també un minut i mig a Esquerra, per tant, si vol fer ús del temps, conseller Rodríguez. Gràcies, presidenta. Bé, escolti, intentaré contestar una mica a tot el que s'ha dit. A veure, conseller Riera, diu vostè que nosaltres anem contra els veïns. No, no estàvem criticant el contingut tant del PAT, hem dit coses que no hi són. I vostès són govern i els votem, bé, jo no els voto, però la gent els vota perquè prenguin decisions. I més enllà del que diguin els veïns, vostès poden dir coses. El senyor Itxaso diu, el tramvia és imprescindible, és necessari. Senyor Itxaso, escolti, miri si està ben fet. Nosaltres no el volem, el tramvia per la Diagonal, com a grup municipal. No el volem, ja estem en contra. Però el govern ja està a favor. Sap quantes vegades apareix el tramvia en aquest PAT? Zero.
Vull dir, no, ho dic perquè vostè ens ho adreçava a mi i al conseller d'Esquerra, la petició potser que l'adreci al govern, perquè són ells els que volen fer el tramvia. Si el volen fer, posin-lo. Què posa de manifest aquesta proposició? Que el PAT no està ben fet. Ja està. Simplement és això. El conseller Riera, el pla de la Model, el PSC ja està a favor, ja ho sabem que el van fer vostè, vosaltres. La pregunta no és si el PSC ja està a favor, la pregunta és si el govern de la ciutat ja està a favor, perquè tots sabem el que pinta el PSC en aquest govern, que no és generalment una relació d'igual a igual. El tallem a Riera és car, el tallem a Riera és car perquè vostès han volgut que sigui car, perquè ens sortia gratis, gratis sortia, gratuït, gratuït sortia per aquesta ciutat. I ara ens costa 9 milions d'euros per culpa seva. La Diagonal, el conseller Magrià, tornem al tramvia. Vostès sempre han dit que la reforma de la segona fase de la Diagonal o que el pas de la Diagonal, el pas del tramvia per la Diagonal no afectava la reforma feta. Doncs si no afecta, facin les obres i mentre ens veiem si fem o no el tramvia, tinguem les voreres amples. Això és el que diu aquesta proposició. Conseller Rodríguez, hauríem d'anar acabant. Moltes gràcies a vostè. Té la paraula el conseller Cuscó d'Esquerra Republicana. Gràcies, presidenta. Efectivament, pot haver-hi reforma de la Diagonal amb tram o sense, és a dir, independentment de si es vota que hi hagi el tram, es pot fer la reforma amb el tram o es pot fer sense tram. Gràcies als grups que hi han votat a favor, potser sí que és veritat que no és tan inèdit aquest, però no em molesta en absolut, no em sembla perfecte. També pensem que, evidentment, les propostes del Decidim Punt Barcelona han d'anar més enllà, és a dir, s'han de convertir en actuacions, és a dir, no només amb les idees que porta la gent, sinó que després això s'ha de transformar en actuacions i, per tant, no és que li diguem que no a la gent, estem dient que aquelles idees que portava la gent i que es van demanar en campanya i que es va transformar en qüestions polítiques de primer ordre, després es vegin compensades amb un pla d'actuació prou detallat. Agraïm també saber que el PSC té una posició clara respecte al pla de la Model. Del taller Marriera n'hem parlat, era una qüestió que teníem a tocar i que ara malauradament doncs, no la tenim. Pensem que es pot ser imaginatiu en aquest sentit, parlant amb altres administracions o el que faci falta. I bé, i sobre els punts doncs, que d'acord que creu el govern que coincideix amb la proposta, doncs, creiem que per arribar a consensos un pas seria incorporar les coses que falten o en tot cas parlar nosaltres per considerar per què pensem que no estan contemplades i sobre els punts que creiem que cal especificar doncs que també ens facin arribar un informe o que ens facin arribar a aquelles actuacions que creuen que tenen pensades i que no estan reflectides, conseller, com és en el cas del turisme o de l'habitatge. Moltes gràcies a vostè. Al grup del Partit Popular li queda una mica de temps, si el vol utilitzar. Sí, gràcies, presidenta. No, només insistir, el tema de la gent gran, insisteixo, és el veritable problema d'aquest districte. Afortunadament, no és el tema econòmic, no és el tema de desigualtat, que sí que hi ha al districte, però no és el tema principal. Insisteixo, a la introducció que justifica el PAT es planteja com el veritable problema. No veiem, jo per mi és el gran problema, no veig una visió de conjunt més enllà de comprar, que està molt bé, equipaments i tal, però amb quina previsió, per què, què passarà d'aquí 10 anys? No, i tampoc he tingut resposta d'això. Respecte al tema de la muntada de l'aigua, sol dir turisme, contaminació, educació pública, penso que la diagnosi és, em sembla que la compartim. Ara, evidentment, entre compartir-la i que això sigui un xec en blanc a les propostes que vostès fan, doncs, escolti, hi ha allò que diuen que és un trecho, no? I no ho podem donar ara, perquè és que a més vostès ens ho donen tot fet. Igual que les superilles, vostès les han plantejat com ja fetes, per tant no hi ha possibilitat de diàleg. Les presentacions que han fet a les 5 superilles de l'Eixample, sí, el document que va presentar l'altre dia el conseller de Barri de Sagrada Família, hi havia 5 superilles. Jo ho vaig veure, conseller, podem ensenyar Zayas. Les fotos. Llavors això és... Conseller Zayas. Això està fet ja, llavors no sé quina possibilitat de diàleg hi ha. I després el tema del comerç, els eixos comercials, que em sorprèn que no surti els eixos comercials com a interlocutors en aquests plans molt lloables que vostès pensen fer. I... Conseller, se li ha acabat el temps ara. Sí, moltes gràcies. Consellera Jiménez de Parga, vol intervindre, no? Doncs quedaria aprovada la proposició que presenta Convergent. No, és que ho ha esgotat el temps als dos, eh?
Sí, heu esgotat el temps, ho sento. Quedaria aprovada la proposició amb el vot favorable dels grups proposants, Convergència i Esquerra Republicana, i també el grup favorable del Partit Popular i Ciutadans, i els vots en contra del Partit Socialista de Catalunya i Barcelona en Comú. Passaríem, doncs, a la proposició, que és la del grup de Ciutadans, i en aquesta proposició hi ha una paraula demanada. Per tant, té la paraula la senyora, vostè, la presidenta? Consellera, la presenta vostè? No, la presenta vostè, dic. D'acord. Doncs té la paraula la consellera Jiménez de Parra. No, és que, com havia dit que havia una paraula pedida, vale. Perdó, a veure. Bueno, en la Comisión de Urbanismo de este Ayuntamiento, que se celebró el 21 de septiembre, se aprobó una proposición presentada por mi grupo municipal Ciudadanos en la que se exponía que durante los últimos años se han ido implantando en Barcelona áreas peatonales, zonas de prioridad invertida y zonas 30, y que en todas estas zonas se ha limitado la velocidad de los vehículos de manera que los peatones tengan prioridad sobre los demás medios de circulación y las bicicletas sobre el resto de los vehículos. Estas zonas constituyen redes de calles peatonales, residenciales, calles bici, separadas entre sí y a menudo fragmentadas, de manera que ni los peatones ni las bicicletas pueden recorrer la ciudad sin tener que cruzarse con las calles convencionales. Entonces, nuestra propuesta es que desde el distrito de L'Eixample se impulse la implantación de una red continua de circulación prioritaria que permita enlazar entre sí todas las áreas peatonales y zonas 30 existentes en la actualidad en nuestro distrito, mediante la implantación de corredores cívicos e itinerarios continuos especialmente habilitados, equipados y señalizados para peatones y ciclistas y que se dote presupuestariamente. Moltes gràcies, consellera. Doncs ara té la paraula la senyora Gisela Canyadell, sembla que diu. Gisela Canyadell, no hi és, doncs? Molt bé, doncs donaríem la paraula ja als grups. Té la paraula al Partit Popular. Gràcies, senyora presidenta. Bé, tots els grups coincidim en que els objectius que busquen les superilles de buscar una ciutat més humana, amb major qualitat de vida i amb menys contaminació. La qüestió estriba en la diferència entre la teoria i la pràctica de com s'ha de dur això a cabo. En este caso, estimamos la propuesta del Grupo de Ciudadanos positiva en cuanto a que facilita la movilidad del ciudadano de a pie, entre el cual a veces se encuentra la parte más vulnerable, que son las personas mayores y los niños, la movilidad en bicicleta, vehículo no contaminante, y por otro lado dificulta que pueda acabar creándose barrios fantasma dentro de las superillas. Viendo el resultado de la primera experiencia de superillas puesta en marcha en Barcelona, creemos que este es un paso intermedio positivo y votaremos a favor. Moltes gràcies, conseller Muñoz. Té ara la paraula el grup d'Esquerra Republicana. Doncs nosaltres ens abstindrem en aquesta proposició i bàsicament hi ha alguns aspectes que els veiem molt positius, com per exemple que es peatonitzi o per exemple que es millori la senyalització viària, però creiem que darrere d'aquesta proposició hi ha un rerefons polític. I dona la sensació que Ciutadans, i de fet ho està presentant, un pla alternatiu a les superilles. Creiem que aquesta xarxa contínua de circulació prioritària al darrere pot tenir bones intencions, però no deixa ser un brindis al sol. I no acabaria realment de resoldre tots els problemes de trànsit que té el districte, com podrien ser també resoldre problemes com, per exemple, el soroll, la contaminació en el carrer. Crec que són problemes que aquest pla no podia resoldre i, naturalment, nosaltres apostem, des d'Esquerra Republicana, sempre m'ha posat des de les superilles, amb menys, no volem, per exemple, nyaps com el del Poblenou i apostem per unes superilles ben fetes, on puguem poder invertir a la ciutat a llarg termini, en un futur de llarg termini, sense contaminació, sense soroll, on són els principals problemes del districte. A més, nosaltres no acabem d'entendre com aquest model de xarxa contínua, circulació prioritària, podria, per exemple, creuar-se en vies de trànsit rodat de vies de gran trànsit rodat.
no sé com podrien creuar, per exemple, fiquem el cas, no és el cas de l'Eixample, però potser la via Meridiana o altres zones. A més, tampoc acabem d'entendre, vull dir, o més aviat nosaltres apostem per les zones 10 i no per les 30, com s'està apostant en aquesta proposició. I finalment, a més, creiem que aquesta proposició no fomenta la creació de nous espais peatonals, sinó simplement els, potser fa un parche, fa un pedaç, simplement, i potser junta un altre. Volem nosaltres un pla més ambiciós encara, que és el de les Superilles. I per tant, finalment, ens abstindrem. Moltes gràcies, conseller Asensio. Ara té la paraula el grup de Convergència i Unió. Gràcies, presidenta. De la mateixa manera que en la comissió d'urbanisme del mes de setembre el grup municipal de Convergència i Unió va donar el vot a favor, ara doncs, també el tornarem a donar. Això sí, també volem fer un parell de consideracions. Al igual que en la mateixa comissió, el que demanem és que tinguem clara la segregació per protegir els més dèbils, que en aquest cas són els vianants, i de manera que demanem doncs, una segregació física entre les bicicletes i els vianants. I per altra banda, afegint en el cas particular de l'Eixample, tal com s'ha dit abans per part del govern, l'impuls de la xarxa de carrils bici exigirà una important afectació al districte, per tant el que demanem és que es faci amb criteri, que no comencem a pintar línies com desesperats per complir l'objectiu, però sense criteri, i sobretot també afegir el tema de la Superilla, és a dir, veient el nyap que s'ha fet, i ja ho han repetit companys, però veient el nyap que s'ha fet al Poblenou, remarcar i recordar que el districte de l'Eixample és el districte central de Barcelona, tinguem cura, tinguem clar que hem de mantenir l'equilibri, perquè si no, a les afectacions que poden produir-se en el conjunt del districte puguin fer fracassar el concepte precisament de tant dels eixos com de la Superilla. Moltes gràcies, conseller Soldevilla. Ara queda torn encara pel PSC, que té 2 minuts. Conseller Riera. Sí, moltes gràcies, presidenta. Des del grup socialista votarem favorablement a la proposició de Ciutadans. A veure, de fet, ens sembla que ja reflexa una mica la filosofia que nosaltres venim defensant de la pacificació d'eixos cívics a l'Eixample, obrint carrers per altres tipus d'usos més enllà de la mobilitat, obligada d'anar a treballar o d'anar a comprar. Vull dir, ja tenim realitats al carrer que són veritables eixos cívics, com l'Avinguda Mistral, el Passeig de Sant Joan, l'Avinguda Roma, el carrer Enric Granados, que per cert, l'Avinguda Roma és un eix cívic pacificat i es pot creuar per una artèria principal com és el carrer València i no passa res, ho dic en referència a el que ha comentat el conseller d'Esquerra Republicana. El carrer Borrell, tenim en cartera, diguem, el carrer Girona, vull dir que hi ha idees i propostes sobre la taula i per això votaríem favorablement. Sí que, diguem, amb ànim de voluntat de diàleg, sí que demanaríem al grup de Ciutadans una cosa, i és que no ens portin un seguiment d'aquesta proposició al proper plenari, perquè en 3 mesos, o sigui, estem parlant d'un plantejament de gran envergadura, vull dir, de canvi radical de la trama urbana i d'usos d'aquesta ciutat, de manera que els demanem, home, ara no ens vingui el mes de març a dir, oiga, és que ustedes no complen, home, no, el mes de març ja li dic que no haurem complert, no tindrem això en realitat, però sí que reflexa una mica la voluntat de, jo crec que del grup socialista. Gràcies. Moltes gràcies, conseller Riera. Té la paraula ara Barcelona en Comú. Sí, jo volia fer un comentari. Nosaltres votarem a favor, perquè estem en aquesta línia, però també, i amb aquest ànim que es demanava abans de consens i d'arribar a acords, perquè també aquests seran acords de ciutat pel nivell pressupostari. L'àrea metropolitana ha fet una aposta per construir la continuïtat de l'Avinguda Diagonal més enllà cap a Esplugues i, per tant, l'eix de la Diagonal pot tenir continuïtat metropolitana. Els eixos metropolitans que creuen el districte de l'Eixample a la llarga ja serà la combinació entre Provença i Mallorca i per tant aquest serà l'eix que així es planteja. En bicicleta nosaltres tenim a més el carrer Consell de Cent i Diputació i a més tenim Gran Via que en aquest mandat, tal com està previst, es donarà continuïtat a la part central, a la zona de Passeig de Gràcia, Universitat,
amb el tram de continuïtat del carril bici, això està previst el 2018, i és en aquest sentit que donem continuïtat als eixos. Per el que és la mobilitat a peu, la nostra aposta és fer dos grans eixos horitzontals, que són el carrer Consell de Cent i el carrer Mallorca, a la llarga, i a més estem per sota amb la combinació amb el que és el carrer Tamarit, que arrenquem ara amb la superilla de Sant Antoni, i amb el carrer Ausiàs Marc. Si podem, és un tema que vam oferir l'altre dia amb la Junta de Portaveus, nosaltres estem disposats a obrir, i si aquest és un tema que des de Ciutadans consideren que és important de ciutat, nosaltres estem encantats de negociar amb aquest nivell perquè a nivell pressupostari aquest tema es prengui seriosament i nosaltres hi reconeixem tot el lideratge perquè és una proposta que ens ha plantejat reiterades vegades. Nosaltres estem treballant en aquesta línia perquè ja tenim validat a la xarxa d'eixos cívics al districte de l'Eixample, validat amb mobilitat, validat amb tots els serveis de l'Ajuntament i, per tant, ara falta recursos econòmics per portar-lo a terme. Nosaltres començarem amb el projecte Superilles, però la nostra ambició és desenvolupar-lo el més aviat possible i en aquest sentit els hi oferim col·laboració i si volen com a grup municipal a nivell de ciutat, encantats de negociar aquest tema perquè és una aposta amb la que nosaltres estem a favor. Moltes gràcies, conseller Magrinyà. Bé, ara al grup proposant li queden encara 3 minuts. Señora Jiménez de Parra. No, yo agradezco mucho el soporte de todos los grupos y le quiero decir al conseller Riera que no le voy a pedir dentro de 3 meses ningún tipo de seguimiento. Hace ya un tiempo también que me aprobaron una propuesta de que se iba a traducir la página web al castellano, cosa que no creo que sea muy difícil y me parece que sigue sin traducir. También, vamos, si quieren se la hago yo, esto es muy fácil, yo cojo y se la traduzco. También hice la propuesta de que se introdujeran una serie de cambios y tampoco se ha hecho y no les he hecho ningún seguimiento, o sea que esto no. Y yo les agradezco muchísimo pues el soporte, gracias. Moltes gràcies, consellera. Al grup del Partit Popular li quedaria 1 minut i mig, si el vol... No. A Esquerra Republicana li queden 30 segons, senyor Asensio. Bueno, simplement voldria repetir que nosaltres seguim apostant pel model de superilles, totalment, tot i que veiem alguns punts positius en aquesta proposició i per això ens hem abstingut, i com pot ser una major peatonalització o, per exemple, una millora de la senyalització viària, però creiem que no seria la solució a la ciutat aquest model i seguim dient que hi ha alguns aspectes, com les grans vies de trànsit rodat, que no sabríem molt bé amb aquest model com es podria resoldre. I simplement crec que seria un pedaç i crec que hem de fer canvis a la ciutat prou importants i estructurals. Hauria d'anar acabant, D'acord, ja, moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè. Li queda també temps al conseller Soldevilla, 50 segons, si els vol utilitzar. Molt ràpid, amb la matització que he fet del tema dels carrils bici, només s'ha comentat 2 carrils bici existents, per tant, no cap més quilòmetre, i un tram de 300 metres. Ara resulta que aquesta serà l'actuació que hi haurà de carrils bici a l'Eixample. Gràcies. Moltes gràcies a vostè. Al PSC li queden 30 segons. Senyor Riera. Si vols tots. Els hi passo, Francesc. Molt bé, doncs té la paraula el conseller Magrinyà. Sí, sobretot l'aposta en aquests moments que és sobretot la continuïtat del carrer, que és la que has dit de Gran Via, però també tenim les verticals. Està previst Montaner-Aribau, està previst, ara ja s'està desenvolupant el carrer Cartagena, volem desenvolupar el parell Bruc-Llúria, és a dir, bàsicament s'està apostant sobretot per les verticals en aquest mandat pel que toca al districte. Moltes gràcies, conseller Magrinyà. Ara s'han ja acabat els temps per tothom, per tant, la proposició que avui presenta el grup de Ciutadans queda aprovada amb el vot favorable de tots els grups i l'abstenció d'Esquerra Republicana. Passaríem, doncs, a la següent proposició que la presenta el grup del Partit Popular. Gràcies, presidenta. Mira, presentem aquesta proposta amb, diguem-ne, tota la bona intenció en el sentit de no demanar, ni és el sentit de la proposta, una pressió ni al govern ni a la Generalitat.
en tant que l'únic que demanem és que es fixi un calendari. No sé, a nosaltres ens és, bueno, ens és igual, ja sé que per les necessitats del districte no és igual, perquè la necessitat tant en secundària com en primària és pel proper curs, però el que demanem és una calendarització, una previsió. Penso que això també pot servir al govern per fer les previsions que siguin necessàries. No, tampoc entenc com es poden fer previsions si no es tenen a que... S'ha fet sobre Angeleta Ferrer, però no sobre els altres dos equipaments. Llavors, no es tracta de posar pressió a ningú, es tracta de ser absolutament realistes, de saber si serà dintre d'un any, dintre de dos o dintre de quatre, i amb això actuant. Per tant, el sentit de la proposició era instar el govern municipal del districte perquè al termini de 6 mesos es facin les reunions i contactes oportuns amb el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya per tal d'arribar a un document de compromís respecte a les actuacions que durà a terme per tal de respondre a les necessitats educatives del districte, que incorpori de manera expressa una calendarització i previsió de les mateixes, especialment en allò referit a l'IES Viladomat, Institut Angeleta Ferrer i l'Escola Entensa. Es tracta, insisteixo, de fer aquesta previsió a 1, a 2, a 3, a 4 o a 10 anys vista, el que sigui. Esperem que a 10 anys vista no ho sigui, ni a 5, però de tenir aquesta calendarització i aquest compromís de la Generalitat i del Govern de que això es tirarà endavant. Moltes gràcies, conseller. Té la paraula ara el grup de Ciutadans. Senyor Murillo. Presidenta, gràcies. Serà favorable al nostre vot, com no podia ser d'una altra manera, ja que precisament no només amb el tema d'Angeleta Ferrer, del qual hi ha un col·lectiu de persones que estan demanant i han constituït una associació precisament per instar el govern i a la Generalitat a que això es tiri endavant, i el tema de l'educació crec que no ens ho estem prenent seriosament. I no és una crítica, és que crec que és un problema, jo ja diria que no és polític, de grups polítics. A l'Eixample hi ha una manca d'infraestructura, hi ha una oferta que no està satisfeta. Com no podia ser gens menys, votarem favorablement. Gràcies. Moltes gràcies, conseller. Ara té la paraula el grup d'Esquerra Republicana. En primer lloc, nosaltres trobem molt positiu que en aquest plenari es parli d'educació i sobretot es parli d'aquests temes com un dels principals problemes que tenim al districte, que són les manques de places escolars públiques, i naturalment votarem a favor d'aquesta proposició. Creiem que sempre és positiu parlar, i tant que sigui que parli tant el govern municipal o el govern del districte amb altres organismes, tant la Generalitat com podria ser també altres organismes públics, privats, per poder solventar els problemes dels ciutadans. Creiem que sempre el diàleg és positiu i finalment també creiem que en aquest diàleg s'hauria d'incloure el Consorci d'Educació, crec que també és molt important, però crec que no simplement ens hauríem de limitar al Departament d'Educació, sinó crec que també seria important, per exemple, el fet de l'Escola Entensa que s'afegís en el diàleg, potser altres departaments de la Generalitat, com podria ser el de Justícia, que crec que directament està també involucrat el tema de la Model, i aquí seria important que en aquest diàleg s'involucressin altres departaments de la Generalitat. I, de fet, un dels principals problemes, potser que es deu a aquesta manca de places escolars públiques, també es deu al fet que, com tots sabem, a l'Eixample no hi ha sòl públic. I tot i això, també volia parlar a nivell de Catalunya, referint-me al senyor Salles, em volia referir que també tenim un infrafinançament dels pressupostos de la Generalitat, i això es deu a que estem sotmesos a un important espoli fiscal per part del govern del Partit Popular. I, a més, un altre dels problemes que potser tenim és la manca de consens entre els partits al Parlament de Catalunya per aprovar uns pressupostos més socials, on augmentarien les partides en educació i augmentarien directament les places de públiques d'educació. Per tant, igualment votarem a favor d'aquesta, naturalment votarem a favor d'aquesta proposició. Moltes gràcies, conseller Asensio. Té la paraula ara el grup de Convergència i Unió. Sí, gràcies, presidenta. Nosaltres també, el nostre vot serà favorable. Estem tots
segurs i conscients de que hi ha hagut un gran increment de demanda de places d'escola pública els últims anys al districte de l'Eixample. També estem d'acord en que falta sol públic. Per sort, doncs, a l'Institut Viladomat, la regidora també ens ha informat, ja està prevista a Germanetes. A l'escola Entensa tenim el problema, evidentment, de que originalment havia d'anar a l'espai de la Model, però com que s'està redreçant i l'escola ja funciona, s'ha de buscar una solució més immediata. I en el cas d'Angeleta Ferrer, al crear-se la comissió que ja s'ha creat, entenem que això pot anar endavant i, evidentment, diàleg sempre, i tots tenim que treballar perquè l'educació pública al districte sigui el màxim, que arribi a tothom que la demani. Per tant, el nostre vot, com dic, és favorable. Gràcies. Moltes gràcies, consellera Cavaller. Té ara la paraula el Partit Socialista. Conseller Riera. Ui. Una vegada que li dono la paraula, no la pren. Jolín. Com està el patio? Molt ràpid. Des del grup socialista practicarem una abstenció. Bàsicament, per diverses raons. La primera, jo he tingut la sensació avui d'un cert déjà vu, perquè tot just fa dos mesos i poc l'equip de govern presentava una proposició, jo, deixem-ho dir, jo crec que més treballada que la del Partit Popular, amb propostes més concretes, on, de fet, feia una arenga i una cerca del consens polític, precisament abans que parlàvem de diàleg i consens, fèiem una cerca del consens polític en matèria d'educació. I realment amb això estem d'acord. Nosaltres compartim plenament que aquest mandat és un mandat on hem de donar resposta i resposta pública a les demandes d'educació del nostre districte. Jo no voldria entrar massa en detall en la mateixa proposta, però si vostès demanen una calendarització expressa, jo li puc com a mínim manifestar la voluntat del grup socialista. I és que és voluntat del grup socialista que l'IES Viladomat estigui llest al setembre del 2018, sí, al setembre del 2018, i l'Angeleta Ferrer al setembre del 2019. Això és el que a nosaltres ens agradaria i treballarem fort i treballarem de valent perquè això sigui una realitat. I si no ho és, no serà per la nostra ímpetu a l'hora de posar-hi la banya en aquest fet. I res més. Moltes gràcies, conseller Riera. Té la paraula Barcelona en Comú. Sí. Bona nit a tothom, els que encara aguanteu aquí. La veritat és que a mi m'ha sorprès que el Partit Popular, dos mesos després de que dediquéssim un munt de temps en el plenari passat sobre una resolució i arribant a acords amb temes educatius, presenti avui una proposició, i la veritat és que si ens abstindrem serà per no trencar el consens que va costar treballar al plenari passat, però a la declaració proposició de l'últim Consell Plenari, la primera manifestació que fèiem, dèiem que ens comprometíem a augment de places públiques a tots els nivells educatius progressivament fins a aconseguir la proporció de centres públics a la ciutat a la del conjunt de Catalunya. Durant el text s'esmenta concretament Entensa, Institut Viladomat, Institut de l'Angeleta Ferrer, i l'últim punt és assegurar que des del Consorci, Ajuntament, Generalitat, jo afegiria Diputació, assumeixi el repte de generar les línies d'escola pública suficients per evitar noves línies addicionals al proper curs. És a dir, que ja ho hem fet, això. Vostè demanen en el termini de 6 mesos. En fa 2 que vam anunciar que ja des del districte de l'Eixample s'estava treballant conjuntament des del Consorci, que és l'ent que agrupa, sabeu que és el 60% del departament i el 40% de participació de l'Ajuntament, que és qui planifica tot el tema educatiu a la ciutat. Per tant, tot i que el cos em demana que no té cap sentit proposar això avui, doncs ens abstindrem i tingueu en compte això, que s'està treballant perquè a l'Eixample es pugui consolidar les 3 línies de l'escola Entensa i després hi ha 6 línies més a la dreta d'Eixample Sagrada Família, amb les quals s'està treballant on ubicar-les de manera provisional i on ubicar-les de manera definitiva pel proper curs. Però tota aquesta informació la tenen del plenari passat. Moltes gràcies, conseller Matas. Al grup proposant li queden 3 minuts.
Conseller Zayas, té la paraula. En primer lloc, agrair el vot favorable dels grups i les crítiques també de tots els grups, sense cap excepció. A mi em dona bastant enveja a França, dic, perquè és una mica el model d'educació pública absolutament respaldada per tots els partits, els de la dreta i els de l'esquerra, i és un model respectable, és un model, penso, a imitar, no? A imitar per treure'l del debat polític d'esquerres o de dretes o de concertada o no concertada. Penso que és un model que sempre el tinc present, no? Després, del tema d'involucrar altres departaments, absolutament d'acord, no hi ha cap problema i em sembla molt encertat. I no faré cap referència a l'espoli fiscal, perquè llavors sí que també trencaríem el consens, però li podria dir algunes coses sobre aquest espoli fiscal del que evidentment jo no estic d'acord. I finalment, senyor Matas, a veure, penso que una cosa no treu l'altra, jo és això i nosaltres ho vam signar, però vostè està parlant de coses per curs que ve, jo estic parlant d'una previsió de tenir de 2 anys a 3 anys o quan això és a dir, quan els actors, diguem, d'aquesta Generalitat, que és el consorci, diguin que es podrà fer això. Jo no poso temps ni... Evidentment, si és dintre de 2 anys, evidentment molt millor que dintre de 4, però jo no estic posant que això sigui per l'any que ve o pel curs que ve, ja sé que això serà impossible, serà del tot impossible. El que estic dient és que s'iniciïn els anys per tenir una previsió. Per tenir una previsió, no sé, ja dic, torno a insistir, no sé si dintre de 6 o de 8 anys o del que sigui, però això, no, com no depèn, doncs és una mesura més de pressió en l'àmbit, en el sentit de l'acord al que vam arribar, però em sembla que les dues coses no són incompatibles. Moltes gràcies, conseller Zayas. El grup de Ciutadans, senyor Sánchez, si vol. Moltes gràcies. Esquerra Republicana ha esgotat el temps. A Convergència li queda 60 segons. Molt bé, doncs la proposició que presenta el grup del Partit Popular quedaria aprovada amb els vots favorables del Partit Popular, del grup de Ciutadans, Esquerra Republicana i Convergència i Unió i l'abstenció del Partit Socialista i Barcelona en Comú. Passaríem ara, s'han acabat les proposicions, passaríem a l'apartat de precs i el primer prec que el presenta el grup municipal de Convergència i Unió. Qui el presenta? Senyor Rodríguez, doncs té la paraula. En aquest prec hi ha una paraula demanada que intervindrà després de que vostè acabi. Té la paraula. Gràcies, presidenta. Bé, doncs, com vostè diu, hi ha una paraula demanada i deixarem que la persona que ha vingut a explicar-se doncs, ho faci. Nosaltres simplement presentem aquest prec en un plenari en què hem tingut moltes discrepàncies i de temes una mica amargs a vegades, però presentem avui aquest prec en referència a la figura de Josep Palau i Fabre. Josep Palau i Fabre era un veí nostre de l'Eixample, va viure tota la seva vida al carrer 99, al número 99 d'aquí del carrer Bruc, aquí mateix, cantonada València, i és una persona molt... és un intel·lectual, un poeta, literat, un expert, el primer expert mundial en Picasso, era ell qui validava si una obra de Picasso era autèntica o no, etc. Una figura molt rellevant que ara ens glossaran, i que enguany, el 2017, se'n celebra el centenari. Per això, i donat que vivia aquí a la cantonada de Bruc-València, com deia, la Fundació Palau i Fabre, a través nostre, perquè simple, per un tema de casualitat de què ens ha arribat a nosaltres el prec, no per res més, doncs demanava doncs, que el districte s'impliqués en la celebració del centenari col·locant, entre altres coses que es puguin fer, però sí col·locar una placa en aquest número 99, que és on va viure ell sempre, i plantant un magnolier davant de la finca en record d'una obra seva doncs, que hi fa referència. Dir que ja aquesta iniciativa compta amb el suport d'altres entitats del districte, com és l'Eixample Sostenible. Dir que tinc entès que Flors Navarro està disposat a cedir el magnolier. Per tant, jo crec que seria un bon acord d'aquest plenari a l'hora d'enriquir l'espai públic del nostre districte, que al final, doncs, és, com dèiem abans quan parlàvem de nomenclàtor, doncs, és la memòria també dels nostres barris. Moltes gràcies, conseller Rodríguez. Ara té la paraula la senyora Maria... Xulla. Que no ho entenc molt bé. Que... Xulla, de xullar les ovelles. Molt bé, doncs vostè mateixa.
Gràcies, conseller Rodríguez, gràcies, presidenta. Josep Palau i Fabra fou poeta, assagista, narrador, contista, dramaturg i crític d'art. Va jugar un paper important en la represa de la literatura catalana de postguerra com a creador i editor de la revista Poesia, la primera revista clandestina publicada en català. Palau i Fabra fomenta activitats de resistència cultural i participa decisivament en la reorganització dels estudis universitaris catalans. Va recollir la seva obra poètica Poemes de l'alquimista i les proses sobre art i literatura a Quaderns de l'alquimista. Ha estat guardonat amb la Creu de Sant Jordi i amb la Lletra d'Or per l'obra Estimat Picasso. Va rebre el Premi d'Honor a les Lletres Catalanes l'any 99 i la Medalla d'Or al Mèrit Artístic de l'Ajuntament de Barcelona l'any 2000. Fou soci d'honor de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i president del Club Català, del PEN Club Català. Va conèixer moltíssimes personalitats del món de la cultura, entre les quals destaca Federico García Lorca, a qui entrevista sent molt jove. Un cop exiliat a París, coneix a Jean Cocteau, André Malraux, Antonin Artaud, Octavio Paz, però la coneixença més important és la de Pablo Picasso, del qual estudia la seva obra i la seva obra, identifica i certifica obra, i dedica a teatre i poesia també. De fet, Palau és considerat un dels màxims experts internacionals sobre l'obra i la personalitat de Picasso, de les quals ha fet estudis que s'han traduït a una desena de llengües. Palau hereta la col·lecció del seu pare, amb obres de Nonell, Gargallo, Opisso, Torres García, i afegeix la part moderna adquirint obres de Barceló, Pere Jaume. Aquesta col·lecció, juntament amb la de Picasso i el seu arxiu personal, es troben ara a la Fundació Palau, a Caldes d'Estrac, des de l'any 2003. El 21 d'abril del 2017, de l'any vinent, Josep Palau i Fabra hagués fet 100 anys. Des de la Fundació estem elaborant un programa molt complet per a celebrar el seu centenari, que inclourà un seminari literari, un col·loqui internacional sobre Picasso, un documental, una biografia, reeditarem llibres. Un seguit d'institucions hi han mostrat el seu suport, com la Institució de les Lletres Catalanes o el Museu Picasso de Barcelona. El nostre desig, el desig de les persones que integrem l'equip de la Fundació, el seu patronat, el seu president, els seus amics, com l'Emili Bou, que aquí està avui acompanyant-nos. El nostre desig és, doncs, que s'iniciïn aquests actes amb la col·locació d'una placa commemorativa al carrer Bruc 99, tot indicant que va ser la casa on va néixer. El pis del carrer Bruc va ser el niu on va arrelar la seva vocació d'escriptor. És en aquest domicili on s'organitzen les sessions clandestines d'Amics de la Poesia l'any 1942. A la vegada ens agradaria que es plantés aquest magnolier davant de la porta d'entrada, Palau i Fabra, inspirant-se en la visió del magnolier que es troba a la Fundació Palau, va escriure un conte a la Dama de les Magnòlies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè per la seva intervenció. Ara té la paraula el govern. Conseller Riera. Sí, moltes gràcies, presidenta. No, molt ràpid, eh? Jo crec que des del govern no podem fer altra cosa que no sigui recollir aquest prec. Jo crec que l'efemèride és prou rellevant i la figura és, no prou, sinó molt rellevant, que mereix ser rememorada i recordada, eh? Vull dir, no. El que passa és que, deixeu-me fer un petit apunt, jo crec que la cosa no pot quedar aquí amb un prec recollit, posar la placa al magnolier i llestos i fora. Jo crec que ara el que hauríem de fer en tot cas és fer una reunió de treball i veure quina pot ser la participació del districte de l'Eixample en el centenari de Palau i Fabra. I dic perquè, o sigui, clar, això a mi m'ha fet posar les piles sobre Palau i Fabra, i clar, què veus? Pues que de Magnolia ja n'hi ha un, que és el de Caldes, que l'ha comentat ara la companya, vull dir, i potser, o sigui, potser ens estem equivocant posant un Magnolia perquè ja n'hi ha un que era el que va inspirar. Vull dir que això són coses que potser les hem de treballar, i les haurem de treballar en Parcs i Jardins, i les haurem de treballar amb la gent de la Comissió de Plaques, però que sí, vull dir que jo crec que la voluntat d'aquest govern és posar-se les piles i tenir una participació en la fundació, en el centenari de Palau i Fabra, que jo crec que és una figura que bé que s'ho mereix. Gràcies. Moltes gràcies, conseller Riera. Li queda molt poquet. Simplement agrair que s'accepti el prec i, doncs, com
deia el conseller Riera, més enllà de la col·locació de la placa, el PREC ja recull, no?, aquest estudi de veure com ens impliquem en el centenari. Gràcies. Moltes gràcies, conseller Rodríguez. Doncs passaríem al proper ple que el presenta el grup d'Esquerra Republicana. En aquest PREC hi han tres paraules demanades. Els hi donaré veu segons han arribat per ordre de com han arribat aquí al districte. Per tant, té la paraula la regidora Rafí per presentar el PREC. Gràcies, presidenta. Assabentats que arran de les eleccions a la presidència del Mercat del Sant Cans de Sant Antoni, celebrades el mes de maig d'enguany, una de les candidatures ha impugnat el resultat per no estar d'acord amb la legalitat de les mateixes, presentem aquest PREC amb l'única intenció d'evitar que aquest conflicte acabi dirimint-se a la justícia ordinària. Entenem que a 10 mesos de l'obertura del nou mercat seria contraproduent arribar a aquella data en una situació d'enfrontament entre els associats del Mercat del Sant Cans de Sant Antoni. És per això que des d'Esquerra Republicana advoquem per la resolució d'aquest conflicte, per tal que restableixi la bona entesa entre les parts implicades i poder arribar a la tan esperada inauguració del nou mercat amb el bon clima de cordialitat entre tots els paradistes dels Sant Cans que sempre ha existit. Per tant, demanem al govern del districte, a l'Institut de Mercats i molt especialment a la regió del districte, senyora Montserrat Ballarín, en tant que presidenta de l'Institut, que intervinguin en el conflicte i s'hi arribi a una solució. I ara passaré a llegir el PREC, que diu: atès que hem estat assabentats de la situació de conflicte entre els paradistes del Mercat dels Sant Cans de Sant Antoni i arran de les últimes eleccions de Junta, i atès que, aquesta situació de conflicte, lluny de solucionar-se, ha anat en augment els darrers mesos, preguem que el govern del districte es comprometi juntament amb l'Institut de Mercats a mediar entre els associats del Mercat dels Sant Cans de Sant Antoni per tal de resoldre la situació de conflicte existent entre els paradistes. Moltes gràcies, consellera Rafí. Ara hi ha una primera paraula demanada per la senyora Eva Maria Barlave Vilanova. Abans no ho he dit als intervinents, el públic té 2 minuts de temps, que sempre cedeixo una miqueta més si no en tenen prou, però en principi són 2 minuts. Sí. Bona nit. En primer lloc voldríem agrair al grup d'Esquerra Republicana de Catalunya per haver facilitat la nostra intervenció en aquest ple a través del PREC proposat per ells. Inicialment aquest conflicte va començar amb la constitució d'una comissió de seguiment d'obres que es va dur a terme arreu de les obres que s'estan duent a terme pel nou mercat de Sant Antoni. A partir d'aquí aquesta comissió es va trobar amb molts topalls a l'hora de rebre informació sobre com anaven les obres, el seguiment, el funcionament de les mateixes. A partir d'aquí es va proposar per part de la Junta existent en aquell moment en assemblea unes eleccions per triar la nova Junta. Es va presentar candidatura formada per part d'aquesta comissió que no estava en conformitat amb com s'estava portant a terme aquest seguiment de les obres. I a partir d'aquí aquest procés es va trobar amb tota una sèrie d'irregularitats. Aquestes irregularitats quines són? Són les següents. No hi havia un procés electoral. Aquest procés electoral no estava regulat en cap dels estatuts que hi havia a l'Associació de Venedors dels Encants de Sant Antoni, i dic estatuts perquè és un tema que entrarem més tard. No hi havia un procediment electoral. Aquest procediment electoral es va decidir que es convindria que es consensuaria, però no va ser possible perquè només hi havia la possibilitat de fer-lo segons les condicions de la Junta sortint. Com que no es van acceptar per l'altra candidatura, no hi va haver possibilitat de dur a terme aquest consens, i per tant es van convocar les eleccions unilateralment només amb les condicions de la Junta que era sortint. El cens electoral va ser el següent punt en què hi va haver irregularitats. Es va facilitar el cens electoral definitiu la nit abans de la convocatòria de les eleccions, és a dir, un diumenge. En aquest cens hi havia determinades irregularitats, en concret 3 parades de les quals hi havia incloses en aquest cens electoral estaven en situació d'haver-se declarat vacants. Una parada, a més, hi havia, estava cedida o sots arrendada. Ho desconeixem perquè encara no tenim la certesa de quina era la situació. Per tant, eren situacions irregulars segons les ordenances municipals de la ciutat de Barcelona.
Aquest fet era conegut i es va ser informat per l'Institut Municipal de Mercats, ja que es va dir, es va posar en coneixement d'ells a través de correu electrònic en els mesos d'abril i maig. Hem de recordar que aquestes eleccions es van celebrar el 23 de maig de 2016. Es van posar en coneixement de l'Institut Municipal de Mercats i no es va fer res per part d'aquesta institució. El tenien coneixement i van actuar. En tercer lloc, hi havia la integració en la candidatura. Senyora Barlavé, hauria d'anar acabant. Sí, d'un membre que es trobava en situació de vacant per part de la candidatura de la Junta. A més, hi ha inconcreció en quants dels estatuts que són aplicables. N'hi ha uns del 1978 i uns del 2008. Segons l'Institut Municipal de Mercats, els que haurien de ser aplicables són els del 78, existint una llei d'associacions del 2008. Entenen que són aplicables uns preconstitucionals. I a més, s'estableix una prohibició de vot a les parades ocupades temporalment. Parades que no són, es basen en els estatuts del 1978, quan és una situació que no estava reconeguda en aquell moment. Per part de l'Institut Municipal de Mercats, i així també es va exposar a la regidoria de Mercats, són coneixedors de totes aquestes situacions i irregularitats, no han actuat, s'han posat en coneixement... Sí, aquestes... sí, estic dient-li que acabi, sí, sí. Mm-hmm. Sí, ja acabo. Igualment, s'ha de... Sí. Efectivament, sí. Exactament, això és el que estem reclamant, que la llei és per tothom i, per tant, és aplicable per tothom. La del 2008, per tant, és posterior al 1978, a 1978, per tant, és aplicable preferentment. Moltes gràcies. Ha estat, efectivament, 3 minuts... Quan? 3 minuts. 3 minuts i mig, que serà el temps que tindran els altres 2 intervinents, també. Té la paraula ara el senyor Àngel Cardiel. 3 minuts i mig, senyor Cardiel, i també, si pot ser, i si no, encara que em renyi la regidora, doncs deixo renyar. Sí, bona nit a tothom. A veure, jo seré breu en temes... Primer saludo a tothom, perquè si no en deixaré algú, i als companys també d'aquí dels Encants. Jo no puc entrar en temes jurídics perquè no soc competent amb ell. Com a secretari de la Junta en funcions que va convocar les eleccions, evidentment van haver-hi una sèrie de discrepàncies i nosaltres vam demanar el dictamen dels serveis jurídics de l'Ajuntament de Barcelona, els quals em va donar unes pautes i es van celebrar les eleccions. Evidentment, aquí no entraré en el dret evident de reclamar si no estan d'acord amb això. Jo només volia manifestar que com a Junta, que estem treballant ara pel futur del mercat, evidentment el que han dit els companys d'Esquerra Republicana, no està bé que a 10 mesos de les eleccions ens trobem, de la inauguració, ens trobem amb aquest camí. Jo crec que hauríem d'anar tots a una des de la Junta. Vull donar la mà estesa, evidentment, a tothom dels Encants per poder treballar tots plegats, perquè els reptes que ens venen ara són molt més importants que tot això. Des de la Junta estem treballant amb les aportacions, evidentment, de tot el col·lectiu, estem treballant per defensar els interessos de tots. Hem col·laborat amb el procés participatiu, hem fet les nostres aportacions, treballem conjuntament amb el SAC, amb l'Institut Municipal de Mercats, Associació de Veïns, etc. Amb el districte començarem a partir d'ara el pla d'actuació del barri de Sant Antoni, que tindrem la primera reunió al gener, i amb Mercats Municipals hem hagut una bona entesa. Estem treballant sobretot també donat que compartirem el mateix edifici, evidentment, en el mercat del fresc, per col·laborar en crear estructures comunes, perquè evidentment seran necessàries per afrontar els nous reptes. El repte que ens ve és molt complicat, és molt il·lusionant, però és molt complicat. Hem de posar-nos tots d'acord en temes d'horaris, en temes de règim intern, en molts temes molt importants, més enllà de les diferències que puguem tenir ara. Però sense tots no podrem tirar això endavant, perquè el mercat serà, com s'ha dit últimament, anaven dient el millor mercat de Barcelona, d'Espanya, d'Europa, i algú en algun acte va dir del món. Pues aviam si això és cert. Però perquè això sigui cert ha de ser un mercat viable econòmicament, i això ho hem d'aconseguir entre tots. Res més, no volia res més, i visca els Encants. Gràcies, senyor Cardiel, i molt agraïda per la brevetat, a més. L'altra paraula que hi ha és la demanada pel senyor Joan Mestre. Hola, bona nit.
Parlo en nom de la plataforma de venedors dels encants de Sant Antoni. Aviam, estem aquí per recolzar el que ha dit la senyora Eva en quant a que creiem que aquestes eleccions es van fer d'una forma molt mal feta. Es van aplicar uns estatuts que són absolutament anacrònics als dies que estem. Uns estatuts o un sistema electoral, perdoneu que no, si no m'explico bé, que està primant a qui més té i està deixant en una situació absolutament indefensa les persones que tenen menys metres quadrats al nostre mercat. I pensem que això no pot ser així. Estem d'acord absolutament amb l'impugnació que han fet els companys de candidatura, perquè volem que hi hagin, igual que ells, noves eleccions. Hem intentat posar tot el millor de nosaltres mateixos per anar plegats, però hi ha coses que fan que això sigui impossible. Continuem amb els mateixos vicis d'abans. Les coses no canvien. I nosaltres l'únic que demanem és, sisplau, que hi hagi democràcia als encants. Volem votar i volem canviar. I volem, evidentment, afrontar el repte que ens ve per endavant amb el nou mercat. I res més. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vostè i també per la seva brevetat. I ara té la paraula el govern. Regidora. Bé, per part nostra acceptem aquest prec, però amb algunes puntualitzacions. En primer lloc, també m'agradaria posar de manifest que és un fet absolutament inèdit que un problema jurídic, el que s'està plantejant aquí, s'exposi aquí al davant. És a dir, això té unes vies de solució i de resolució que van per una altra banda. Jo, francament, m'he dedicat a la política alguns anys i és la primera vegada en la meva vida que veig una cosa similar. En tot cas, sí que vull reconèixer que hi ha un conflicte que als encants de Sant Antoni, que hi ha dues maneres d'entendre diferent com ha de ser el govern i el futur d'aquest mercat, i això passa d'altres mercats i normalment se soluciona amb unes eleccions. Aquí, lluny de solucionar-se, les eleccions que va haver-hi el mes de maig no es va resoldre perquè els resultats van ser molt ajustats, 119 a 110 vots, i va haver-hi diferències i problemes sobre com interpretar els estatuts i la normativa que regia aquesta elecció. Ateses aquestes circumstàncies, des de l'Institut s'està fent el millor possible per aconseguir l'objectiu final que es posava de manifest, que és que el mercat del futur, que el tenim a tocar demà, sigui un mercat per a tothom i que no sigui del 50% dels paradistes. Què s'ha fet? Doncs ja abans d'aquestes eleccions, al febrer del 2016, ja es va iniciar una modificació dels estatuts dels paradistes dels mercats, que possiblement són injustes, com es denunciava, però són els estatuts vigents, segons van dir, als serveis jurídics de l'Institut de Mercats. Què hem fet més? Doncs, malgrat que hi ha hagut impugnacions i, per tant, si mentre hi ha un recurs, el normal és que vagi per la via del recurs i no per la via del diàleg, malgrat que hi ha hagut recurs, doncs, des de l'Institut de Mercats hi ha hagut reunions amb els diferents, a la Junta i amb la part que no va guanyar, diguéssim, i també per part d'aquesta regidora, i el compromís és escoltar a les dues parts de cara al que és el futur del mercat en aquesta recta final. Insisteixo, jo crec que portar aquest prec aquí, encara que l'acceptem, penso que no aporta res de positiu perquè és visibilitzar i magnificar un conflicte privat entre parts que, quan més dimensió pública agafi, des del meu punt de vista, serà més difícil de solucionar. Però, en fi, s'ha fet, nosaltres l'acceptem, no aporta res de nou perquè nosaltres volem continuar treballant en la línia de és a dir, que siguin les dues parts, les escoltades i les que tinguin veu en aquest procés. I, sincerament, crec que més que aquest tipus de prec i aquest tipus d'intervencions, hi ha gestos que serveixen molt més perquè les coses millorin, com el FlaxMo que vam fer des de la plataforma, que hi va participar tothom, i que és un gest, és una acció que és de tothom i que serveixen molt més per unir que per separar. I penso que fer més grossa l'escletxa no serveix per res. Regidora, li he donat exactament el doble del temps que li tocava. Li tocava un minut i mig i tres minuts. Li he donat. No, me tocava dos minuts i mig, com a tots després. No, un i mig. És un i mig.
No, és un i mig. Un i mig pel proposant i un i mig pel govern. Doncs molt mal fet, presidenta. Doncs, bueno, molt... Bona nit. En primer lloc, presentem, us expliquem aquest prec de bé arran d'unes queixes veïnals de la Ronda Universitat i creiem, bàsicament, els problemes són molt greus per a aquests veïns i estan patint el dia a dia i més aviat la nit i qualsevol moment i bàsicament estan lligades a l'elevada davant de les, perquè han parades d'autobús unes parades d'autobús davant de casa, davant del seu de la Ronda Universitat i bàsicament hi ha molts autobusos i les voreres són molt estretes. Bàsicament el prec és el següent. Atès que la Ronda Universitat s'hi concentren 7 marquesines de parades d'autobús i 51 línies d'autobús urbà i interurbà, a més, s'hi poden arribar a comptabilitzar entre 10 i 15 autobusos estacionats simultàniament de manera habitual a la vorera del costat de la muntanya, atès que la mateixa vorera ha d'assumir una gran afluència d'autobusos i vianants i tan sols mesura 5 metres d'amplada dels 30 totals que fa la ronda, atès a les molèsties que causen als veïns la contaminació acústica causada pels autobusos, atès a les molèsties que causen als veïns els motors aires acondicionals als autobusos, atès que la calçada està composta per 7 carrils d'un d'aparcament, 4 circulació i 2 autobusos, atès que les diferents autoritats competents en matèria de mobilitat no prioritzen altres espais de les ciutats per reubicar algunes de les línies on no hi hagin veïns, demanem que el govern del districte es comprometi a prioritzar la Ronda Universitat com una de les vies on cal dur a terme de forma més urgent actuacions d'ampliació de voreres i espai per a vianants, eliminant com a mínim un dels carrils existents per a la circulació de vehicles. I a més, demanem al govern del districte que insti la regidora de mobilitat que es comprometi a reduir la concentració de línies d'autobús en aquella zona, reubicant algunes de les línies d'autobús a zones on no hi hagin veïns a la proximitat. Conseller Asensio, hauria d'anar acabant. Moltes gràcies, conseller. Molt bé, ara, com he dit, hi ha 5 paraules demanades. Ja he dit abans que els ciutadans tenen 2 minuts de temps, per tant, jo els agrairia que es limitessin a aquest temps. Primer, senyor Mario Armengou. Sí, bé, bona nit. Ja gairebé, bueno, en primer lloc, gràcies al grup d'Esquerra, perquè finalment... Avui per nosaltres és un dia històric. La Ronda Universitat, diguem-ne, que ha passat a la història de l'Eixample, és a dir, no compta per ningú. O sigui, suposo que només ha comptat per convertir el nostre carrer en una mena d'estació d'autobusos en coberta i això només ho pateix el que hi viu. O sigui, el que han explicat és un veritable calvari. Suposo que tots sabeu on és la Ronda Universitat. Si algú no ho sap, és aquella mena de tros de carrer que queda entre dreta i esquerra i no sabem mai a quin barri pertany, que amb 250 metres, més o menys, ja ho han dit, tenim censades 51 línies d'autobusos, 36 d'interurbans amb origen i final, és a dir, descarregar i carregar gent amb unes voreres de 5 metres, amb finques en el d'això, 28 busos urbans diurns i 11 de nocturns. A més, el carrer Balmes se'ns està convertint ja en sala d'espera, és a dir, fa com les pistes dels avions, és a dir, hi ha autobusos en espera per poder entrar perquè entre ells ja gairebé ni s'hi entenen. Això ens està comportant uns problemes de mobilitat enormes, un problema que per facilitar la mobilitat dels ciutadans que venen de l'àrea metropolitana està perjudicant la mobilitat pròpia dels propis veïns, és a dir, no podem desencotxar, no podem els taxis, els cotxes, no podem parar, és a dir, és un drama constant. Els nostres conserges s'han convertit a l'estiu en infermers de primers auxilis, en senyores embarassades en ple estiu, perquè no hi ha lloc, els conductors es barallen entre ells, a més no tenen ni llocs per anar a fer les seves necessitats, en fi, un veritable drama. En fi, nosaltres l'única cosa que voldríem és primer preguntar quin pecat hem comès per haver estat durant 30 anys pagant aquesta
penitència, no? És una penitència que es va acumulant en premeditació, nocturnitat i sin que se note l'enganyo, no? És a dir, perquè el nostre carrer ha tingut sempre parades, hi ha hagut parades de tramvia en els anys 50, de trolebús, d'autobús, però el que hi ha ara és una veritable bacanal d'autobusos. És a dir, no sabeu el que és conviure amb tants autobusos, amb doble fila, tocant bocines, etc, un drama. Aleshores, el que sí demanem és que siguem tots conscients, escolteu la nostra inquietud, avui és un dia històric senyor per nosaltres. Senyor Mambau, hauria d'anar acabant. Acabo sisplau. Ràpid. Necessitem que ens feu de mitjancers amb mobilitat i que realment aquest problema es prengui seriosament, sigui eliminant la part de carrils, etc, però vull dir, el problema ha arribat ja a moments. Tinc unes fotografies per si algú les vol. Vull dir. Moltes gràcies, molt amable. Té la paraula el senyor Gabriel Moya. Gràcies, presidenta, regidora, consellers, gràcies pel seu temps a tots. També sóc veí de Ronda Universitat i en representació d'alguns que estem aquí m'agradaria fer-los una reflexió, una realitat i dos plecs. El primer és la contaminació tant ambiental com acústica i d'entorn que tenim. Com deia el meu veí, estem patint sorolls, marxes enrere d'autocars que en vez de sentir-se per la persona que pugui passar darrere es senten des de glòries. Tenim baralles entre autocars i pitidos, clàxons, perquè no hi caben, està col·lapsat. Tenim col·lapse de gent que no permet que sortim de casa nostra. Està tot col·lapsat i tenim que donar la volta per poder sortir de casa. I tot això què fa? Que es col·lapsi també la part de mar, perquè totes les motos que no poden aparcar a la vorera aparquen al mar, vorera mar. Totes els contenidors estan a vorera mar. Tota la gent passa per vorera mar. Per tant, tant el nord com el sud ho tenim completament col·lapsat. Què demanem? Demanem dues coses. Primer, intentar reubicar part d'aquestes línies, més de 50 línies. Tenim llocs, més igual si és al fòrum, si és al costat, a la plaça Universitat, que la tenim a 200 metres, que té una vorera de més de 20 metres, que no hi viu ningú davant de la universitat, que tenim espai per poder desplaçar-ne algunes. Però si hi ha, no és cosa meva, és una idea. Què més volem? Volem saber si hem fet alguna cosa per tenir tot aquest condens, tot aquest malviure durant tants anys. Sé el que no tenim. No tenim arbres, no tenim bancs, no tenim llums de Nadal, no tenim res de tot això, com tenen tots els carrers que tenim al costat. Tots. Senyor Moya, pot anar acabant, sisplau. Per tant, m'agradaria que... Està clar que abans de fer-se segons quines coses es té que fer un plantejament, m'agradaria que ja que no s'ha fet, el poguéssim fer ara i poguéssim viure amb una certa dignitat. Per tant, els hi prego que tinguin a bé donar-nos el seu recolzament per arreglar aquesta situació. Gràcies. Moltes gràcies, molt, molt amable. La senyora Maria Àngel Soler. Molt bé, perfecte. Doncs ja estarien totes les paraules. Té la paraula el govern. Conseller Magrinyà. Sí. Bueno, primer volia agrair el fet de l'exercici ciutadà de venir a un plenari i demanar aquest fet. Nosaltres, bueno, és un tema de fa molts anys, suposo. Nosaltres com a govern fa un any i uns pocs mesos que hi som, estem oberts i per tant, si voleu, doncs podem concretar una reunió a la sortida per tractar aquest tema i si vull dir, estàvem oberts sempre si haguéssiu, bueno, que estem oberts a tractar aquest tema quan vulgueu. I és una mica la contesta que faria els ciutadans en primer lloc i per tant perquè ho mereixen. Jo també, bueno, sóc una mica expert en aquests temes i també voldria dir fer algunes reflexions així més per donar una mica l'explicació. Clar que hi ha un model de ciutat sobretot pels busos nocturns, que és el fet de que es concentra, es va fer una aposta de que tots havien de sortir a la nit de Plaça Catalunya i evidentment doncs s'ubiquen a la Ronda Universitat molts d'ells
i aquest és un punt. Això s'hauria de traslladar la problemàtica, perquè és evident que s'ha de poder resoldre la convivència entre el veïnat i el servei de transport públic, a veure doncs, de quina resposta. Aquest suposo que l'entitat a la que ens hem d'adreçar conjuntament hauria de ser l'àrea metropolitana de Barcelona, no? Que és la que té competències en aquest punt. De totes maneres, sí que vull remarcar que hi ha unes altres companyies, que són les interurbanes, que van més enllà de l'àmbit de l'àrea metropolitana, que aquestes, qui té la competència, és la Generalitat de Catalunya, que és la que dona les concessions. Conseller Magrinyà. No, és important, perquè m'han fet... Jo he de contestar a les diferents respostes, si no, no... Porta 1 minut 52 segons, acabi, però acabi ràpid. És que hi ha quatre preguntes diferents. Jo, a qui he de contestar? Vostè contesti qui li sembli, però vostè té 1 minut i mig i ara en només portem 2. Només per contestar a 4 intervencions diferents. Segueixi, sisplau. Val. Jo el que sí que vull transmetre és que en qualsevol cas, i aquí sí que és important, aquest ja és un tema més greu i més fàcilment solucionable, que és el govern de la Generalitat, i suposo que si s'han adreçat a Esquerra Republicana els podran ajudar com a mediadors en el cas de la Generalitat de Catalunya, perquè són ells els que tenen la competència en aquest punt. Llavors, nosaltres el que sí que treballarem conjuntament, i aquest és el nostre ànim, perquè crec que s'ha de donar resposta en aquest punt, i que esperem la col·laboració dels membres de Junts pel Sí, perquè són els que tenen la competència amb les companyies que van més enllà de l'àrea metropolitana de Barcelona. I que per l'àrea metropolitana de Barcelona, com que formem part del grup conjuntament, doncs treballarem conjuntament en aquest sentit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Magrinyà. El grup proposant no li ha quedat temps. Si vol, en 5 segons dir alguna cosa, conseller Asensio, havia exhaurit el temps. De fet, voldríem agrair als veïns per haver vingut aquí i amb el poc temps que tinc, nosaltres sempre estarem a la disposició per poder ajudar en qualsevol cosa, però em sembla que vosaltres aquí, en aquest govern, teniu la responsabilitat vosaltres, no nosaltres. Molt bé, conseller, en aquest cas. Conseller, havia agotat el temps, només li he deixat. Això no és correcte, És a dir... Conseller Magrinyà, faci bondat. Faci bondat, faci bondat. Qui el presenta? Jo. Gràcies, presidenta. El següent prec neix d'un grup de veïns de la Sagrada Família que en una trobada que vam fer per altres temes es van adreçar i va sortir aquest tema. I deixeu-me que digui que pot semblar un tema menor, però per nosaltres no ho és. Són molts els veïns del barri de la Sagrada Família que no han pogut veure encara l'interior del temple. Durant les festes de la Mercè es permet que els veïns puguin veure-ho de manera gratuïta. Molts veïns ens han comentat les dificultats que tenen per obtenir l'entrada de forma telemàtica, ja que en menys d'una hora s'exhaureixen. Per tot això demanem al govern de la senyora alcaldessa que insti al patronat a fi efecte de que es pugui posar a l'abast del veïnat un conjunt d'entrades per ser utilitzades en un altre dia de l'any. Seria tan fàcil com fer un dia gratuït dedicat al veïnat. Tots som corresponsables del turisme a la ciutat, però si el veïnat pateix els inconvenients de l'impacte turístic al barri, què menys, crec jo, que pugui gaudir un dia de l'arquitectura del nostre insigne arquitecte Antoni Gaudí. Per això fem el següent prec, que el govern de la ciutat insti el patronat a fixar un dia de portes obertes al temple independentment del dia oficial durant les festes de la Mercè, exclusivament per un grup de veïns. Gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies a vostè, senyor Sánchez, i li contestarà el govern. Sí. Conseller Matas. Sí, acceptem el prec, però creiem que és important diferenciar el prec en concret en pensar que el problema o l'impacte del temple de la Sagrada Família al barri és un problema de si poden o no entrar o d'accés o no dels veïns gratuït o a 18 euros que cobren, segons ells, d'aportació voluntària per entrar al temple. O sigui, el problema aquí i amb el qual
tot el tema aquest que hem parlat moltes vegades de llicència, que ja es va anunciar crec que fa una setmana o dues, doncs, que es començava a treballar perquè el temple tingués totes les llicències, perquè el temple complís com qualsevol altre, i la qüestió sobre l'impacte turístic i la massificació en el barri, i concretament en una sola illa de cases que té més de 10 milions de persones, doncs s'han d'afrontar amb unes altres mesures que permetin certa regulació de qui pot entrar a la Sagrada Família, perquè tot té un límit, i si no, aquí hi ha... Bueno, abans es deia que això generava una part del PIB, pot ser que el cremem, la part del PIB. Llavors, quan un té un negoci, ha de ser sostenible aquest negoci. Per tant, jo separaria, acceptem el prec concret, però separar una cosa de l'altra. Gràcies. Moltes gràcies a vostè, que ha clavat el temps en un minut i mig, senyor Matas, molt bé. Al senyor Sánchez li queden 20 segons. El nostre planteig era molt més senzill. Estic d'acord que són dues coses diferents, però si ho pateixen els veïns, què menys que poder donar als veïns aquesta solució o aquesta idea de poder veure la Sagrada Família, res més. Moltes gràcies, conseller Sánchez. I passaríem a les preguntes ja. La primera, que la formula el grup municipal de Convergència i Unió. Gràcies, senyora presidenta. Volem saber quin ha estat el cost total del projecte de pressupostos participatius al districte de l'Eixample i quines empreses han estat contractades per dinamitzar-los i com es va dur a terme el procés de selecció d'aquestes empreses. Gràcies. Moltes gràcies, conseller Cerrillo. Té la paraula el govern. Gràcies, presidenta. Doncs proporcionarem la informació que tenim a hores d'ara. El procés, com que encara està en marxa, doncs, la informació que tenim respecte al cost és fins ara. El cost ha estat de 10.185 euros. 100? I llavors hi haurà una altra factura pel 2017 que s'espera que sigui d'uns 2.000 llargs. Això, l'altra factura és perquè hi haurà un cost de treball de documentació que encara no està pagada i perquè hi haurà unes hores que s'han afegit a un punt d'informació a una altra persona. L'empresa, el procés de selecció, doncs es va enviar la informació a 14 empreses diferents amb un llistat de tasques i funcions que, bueno, pel disseny del projecte. 9 es van mostrar interessades i van remetre, doncs, projecte i pressupost, i es va escollir una que es diu Etcetres, amb els criteris, doncs, econòmics, de qualitat, etc. I pel que fa al personal que ha treballat, de l'empresa hi ha un coordinador, un dinamitzador de la plataforma web, una persona al punt d'informació estable, més una altra, que és aquesta que s'ha afegit durant 4 setmanes. I després hi ha tota la implicació de la part tècnica del districte, però sobretot de l'àrea. Bueno, remarcar que tota aquesta part econòmica ve de l'àrea de participació, no ve del districte. Al conseller Cerrillo li queda exactament 1 minut i 15 segons. Bé, persones que han estat en aquests processos participatius ens han dit de primera mà que la gestió és molt millorable, tant a nivell de quòrum com de dinamització. Per exemple, a la sessió del procés participatiu que es va celebrar a Calabré 66, hi havia entre 15 i 18 persones. Tenint en compte que al districte hi viuen unes 270.000 persones, creiem que no es pot treure pit dels temes dels processos de participació, i demanem que siguin els nostres tècnics i professionals de la casa qui facin aquestes tasques. I des del grup municipal de Convergència i Unió els reivindiquem i els felicitem per la feina que fan amb excel·lència els professionals d'aquesta casa. Gràcies. Moltes gràcies a vostè. La senyora Corbella, li queden 30 segons. Sí, remarcar que la participació no es basa en una sessió informativa. Allò era una sessió informativa, se'n van fer un parell, una per cada banda del districte, dreta i esquerra, i en aquella informació hi va haver un total d'unes 40 persones, segurament hagués estat preferible que n'hi haguessin més, però és informativa. Després la participació es podia fer online, i els punts d'informació que també eren, evidentment, adaptats perquè la gent pogués fer les propostes amb una tablet allà mateix. Pel que fa al pressupost, no veiem que sigui un... no és molt car.
representa un 2% del que el projecte en si traia a concurs o, perdó, a participació. I ho veiem ajustat. Se li ha acabat el temps. Moltes gràcies. Passaríem, doncs, a la següent pregunta que la presenta el grup municipal de Ciutadans. Conseller Sánchez. Gràcies, senyora presidenta. Volia comentar que el dia 16 d'octubre els veïns de la Sagrada Família afectats per les vibracions del metro es van manifestar i van fer palès el seu disgust, ja que viuen als blocs a prop del metro i pateixen des de fa molt temps un increment de les vibracions de les seves vivendes causades pel metro. S'han adreçat al govern en diverses ocasions. Se'ls va dir que començarien les obres aquest any. Sabem que la salut és un dret i concretament el dret al descans també. Reiterada jurisprudència europea així ho corrobora. La pregunta que nosaltres adrecem al govern és quins plaços té previst el govern en l'execució de les reformes compromeses amb aquest grup de veïns. Moltes gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies a vostè, conseller. Conseller Mata. Sí. Sí. Bueno, evidentment, efectivament, des d'aquí, des del districte, doncs, a través de l'Associació de Veïns de la Sagrada Família, hi va haver un grup de veïns que s'han posat en contacte amb el districte perquè tenen uns problemes de vibracions a casa seva en un tram de la línia 2 al carrer Rosselló-Castillejo, si no recordo malament. O Padilla. Llavors, el que s'està fent des d'aquí, des de districte, és canalitzar tota el contacte entre TMB i els tècnics de TMB i els veïns, i el que ha passat és que una de les propostes que deien que podia funcionar, en el moment d'anar-la a aplicar, van considerar que no valia la pena. I això, òbviament, doncs els veïns no ho han entès, eh? I el compromís que hi ha actualment, bueno, hi ha aquest diàleg regular, diguem, entre veïns, districte, TMB, perquè TMB faci noves propostes de cara a anar buscant una solució. El problema o la situació en la que estem és que no troben quina és la causa concreta que pugui generar aquestes vibracions als habitatges. Llavors, ara el que s'està fent és intentar veure si individualitzant les mesures en cadascun dels habitatges i amb mesures de gestió que poguessin implicar canvis de velocitat que afectin el mínim possible el servei, es pogués detectar alguna millora. O sigui que amb això, des del districte, el que estem fent és que des de TMB puguin donar algun tipus de resposta. Moltes gràcies, conseller. Moltes gràcies. Al conseller Sánchez li queden 50 segons. No els vol utilitzar. Moltes gràcies. Doncs passaríem a la propera pregunta que la presenta el grup municipal del Partit Popular. Gràcies, senyora presidenta. Bé, és una pregunta senzilla. Atesa la situació de l'espai de Germanetes, és una pregunta per la regidora. Deixem-lo de presidenta, és per la senyora regidora. Quin és el capteniment de la regidora del districte de l'Eixample sobre els usos i equipaments de l'espai de Germanetes? Gràcies. Doncs el meu capteniment, que aquesta és una paraula que sempre la utilitzem malament, el capteniment és l'actuació, però suposo que vol dir com entenc jo que això, d'acord. Bé, doncs, el que succeeix és que tinc moltes ganes que esdevinguin una realitat i no només els equipaments, sinó tot l'entorn, tal com està previst, per tant, els equipaments que hi ha tot al voltant, a la corona, i també el jardí interior, que volem que continuï sent un exemple de projecte de gestió cívic de referència a la ciutat. Moltes gràcies, regidora. Al senyor Muñoz li queden 1 minut 30 segons, si vol intervindre. Com sempre em talla, pensava que em tallaria aquesta vegada també. Perdoni, senyora presidenta. Bueno, volia... No, perdoni. Que és que pensava que no em donava la paraula. Sí, si li queda temps, si la vol, jo li dono si la vol. Però li queda temps, li queda exactament un minut. És que ho ha fet molt ràpid abans. Sí, val. En relació als equipaments, sap que a l'últim Consell de Barri va haver un grup de persones que reiteradament, després de tot el que ha plogut, després de tot el que hem pactat, jo penso que
els representants del 80% de la població de l'Eixample, amb el que hem pactat, els equipaments que són necessaris. Hi ha un grup de persones que volen canviar tota l'estructura. Fins i tot s'hauria de fer un pla especial, canviar el que és l'equipament. Era per això, vostè quina idea tenia? Si va en la direcció aquesta o va en la direcció de que s'acabin els equipaments i quan abans millor, perquè jo crec que ja haurien d'estar, el pla està la dotació pressupostària, etcètera, etcètera. Això és el que jo vull que respongui. Bé, la paraula a la regidora, li queda 1 minut i 10 segons, regidora. D'acord. No només al darrer Consell de l'Esquerra de l'Eixample, també a l'audiència pública que va tenir lloc a Fortpien fa uns dies, també a una reunió que vam tenir amb l'alcaldessa, van sortir un grup de persones i a més àmbits que s'han manifestat en contra de que aquest pla es desenvolupi tal com estava previst. Nosaltres hem reiterat que hi ha hagut diàleg, que estem disposats a parlar, però hi ha coses que no es poden aturar, perquè hi ha un institut que està pendent d'anar a la seva ubicació definitiva, l'Institut Viladomat. Per tant, educació, que estem parlant reiteradament, que és una de les nostres prioritats, ha de tenir allí el seu lloc al setembre del 2018, volem que estigui en funcionament. Habitatge, que és una de les altres prioritats d'aquesta ciutat, hi ha previstos habitatges allí, una escola bressol, per tant no podem esperar i el meu capteniment, que hauria de significar el que tothom entenem que vol significar, és tirar endavant amb aquest projecte i que vagi el més aviat possible, sigui una realitat. Senyor Muñoz, li queda un segon si vol intervenir. No? Sí, ja tenim. Una sola pregunta. A l'espai que hi ha del Pla Buits, aquest espai que està... Aquest, quin és el seu capteniment, entre cometes? De moment no he captingut res. No. De moment hi ha una pròrroga del Pla Buits per un any més i doncs ja en continuarem parlant. Vostè què pensa? Molt bé, doncs aquesta era l'última pregunta. Passaríem al seguiment de proposicions, o PREC. Hi ha una primera que presenta Esquerra Republicana. Té la paraula la consellera Rafí. Consellera Rafí. Gràcies. El nostre seguiment de proposició és sobre... Perdoni, hi ha una altra pregunta. Ah. Perdó, és que estan juntes, no? Sí. Sí. Perdona, sí, sí. M'ha semblat que era la mateixa. No, és que no està separat, està tot junt i no ho he llegit. Hi ha qui l'ha ajuntat, sí, sí. Suposo que per doncs, estalviar-se una miqueta d'espai. Conseller, vostè té la paraula. Es despista molt amb sí, nosaltres no últimament, em sembla. A veure, volia fer una altra pregunta a la regidora del districte. Té la intenció del govern municipal d'implementar una superilla a l'esquerra de l'Eixample. La pregunta era, considera la regidora del districte de l'Eixample que la proposta de superilla a l'esquerra de l'Eixample disposa dels informes necessaris per la seva implementació i està suficientment consensuada amb els veïns, l'Associació de Veïns de l'Esquerra de l'Eixample i l'Eix Comercial Nou Eixample? Gràcies. La regidora té la paraula. Jo m'agradaria començar recordant que el tema de les superilles és la primera mesura de les 7 que recollia el Pla de Mobilitat 2014-2020 i, per tant, el consens inicial, no només amb aquestes entitats que vostè parla, sinó a la ciutat de Barcelona i els representants polítics d'implementar superilles i és. També nosaltres hem explicitat que el que volem és començar amb una pacificació de determinades zones que considerem que... O sigui, la pregunta tal com la formula és, disposa dels informes necessaris? Hi ha estudis, però també hi haurà un procés participatiu. Per tant, ara per ara no està prou consensuada, hi ha hagut diàleg, però no està prou consensuada. Quan amb els veïns i amb l'entorn es delimiti quin és l'àmbit concret de la superilla, que és el que, o de l'entorn pacificat que es vol, sobre el que es vol actuar, llavors caldrà fer nous estudis tècnics per acabar-ho de concretar. Per tant, hi ha informes tècnics, hi ha consens, hi ha hagut diàleg, però suficient de les dues coses, ara per ara no. També haig de dir que està previst que durant el 2017 s'iniciï aquest diàleg i ens donem temps per anar tranquil·lament
veient quin ha de ser l'àmbit concret en el que volem actuar i com. Conseller? A veure, en principi, del projecte primer que hi havia a el que ara es vol fer, jo li diria que és una miqueta al dia i la nit. El tema de la superilla es va començar amb un procés participatiu, entre cometes, en el que van participar dues o tres vegades unes 100 persones, van posar unes enganxines a la paret sobre el que 100 persones se suposava que volien a l'Eixample, en temes que el govern o qui moderava aquest procés participatiu ja ens havia dit que votéssim, no, sembla que no hi havia massa llibertat de votació, eren uns temes que ja estaven prefixats. El que es vol fer ara amb, nosaltres no hem vist cap estudi, fins ara, fa un any i mig vam demanar estudis, se'ns va aquí quasi criminalitzar, ho vull recordar. Es van demanar estudis fa un parell de mesos, es va dir que sí, que no es faria la superilla fins que estiguessin els estudis predictius fets. Nosaltres, en principi, no hem vist cap estudi. Conseller Muñoz, se li ha acabat el temps. I jo crec que si pregunta a l'associació, a Nou Eixample, per exemple, als comerciants del carrer Consell de Cent, se li ha acabat el temps, massa contents no hi són. Gràcies, conseller. Té la paraula la regidora, li queden 20 segons. Miri, per nosaltres el projecte de pacificar i de netejar l'aire que ens està enverinant és un projecte de Barcelona i és un projecte de moltes ciutats del món i el que volem és que triomfe. I per això farem tot el possible dialogant tant amb la resta de grups polítics, amb els veïns, amb els afectats i beneficiats, perquè són tot alhora, i evidentment fent amb tot el suport tècnic aquestes actuacions. Ho farem, no es preocupi. Moltes gràcies, regidora. Ara sí que passaríem al torn de seguiment de proposicions i prec. La primera la presenta el grup d'Esquerra Republicana. Aquí hi ha una paraula demanada del senyor Rafael Martínez Buñuel, que parlarà seguidament després de la presentació del seguiment. Consellera Mafí. Gràcies, presidenta. El nostre seguiment va sobre una proposició que vam entrar fa un any, quan vam saber que la ONG de Bahia Bahí es quedava sense el local que tenien cedit per part d'un veí gratuïtament. Vam presentar la proposició que la proposició instava amb el govern a la cessió d'un local. La proposició es va aprovar. Sabem que la ONG es va reunir amb el govern, que van pactar que busquessin un local, van trobar el local i ara hem sabut que de moment no han rebut els diners per anar pagant el lloguer i de moment el lloguer l'estan pagant entre els voluntaris de l'associació i a través dels préstecs de la cooperativa COP57. Aleshores, volíem saber la intenció del govern, si hi ha la intenció de pagar el lloguer o què faran amb aquest tema. Gràcies. El govern? Perdó. Bueno, bona nit. Bueno, vam estar molt contents quan el plenari de fa un any es va decidir donar-nos un espai per seguir treballant pel nostre veïnat. Llavors portàvem 4 anys fent feina. Ara ja en portem 5 i les promeses de futur es van concretant, però avui per avui no ha canviat res des de fa un any respecte al que vau votar i vau acceptar aquí a plenari. Per nosaltres sí que han canviat moltes coses. Ara estem a un local nou. I ja vam explicar quins motius humans i logístics feien necessari aquest canvi de local, però el fet és que per aconseguir aquest nou local hem estat molts els voluntaris els que hem tingut de dedicar patrimoni personal tant per les obres com pel lloguer. L'Ajuntament i el districte ha dedicat 0 euros. Seguirem treballant per exercir la nostra corresponsabilitat social al barri. Ara bé, fa un any que la corresponsabilitat del districte tan sols és de paraula i això per nosaltres és decepcionant. Gràcies. Gràcies a vostè per la brevetat. El govern ara. Gràcies, presidenta. Bueno, abans que res, agrair la tasca que fa
la ONG de Vall Veí. Llavors, puntualitzar sobre el seguiment del PREC, s'han pres dues accions, diguem-ne. Una és facilitar el lloguer d'aquest local compartit fins que estigui la segona opció ja concretada, que és la que és més perdurable, que és la de tenir un espai als nous equipaments del Mercat de Sant Antoni, que és la que ja anirà segura. Per facilitar aquest lloguer, el que s'ha fet és subvenció, perquè no es fan convenis, perquè un tema de transparència es fan subvencions, llavors s'ha de presentar el projecte i la subvenció arriba, sí que és veritat, arriba quan arriba, això està clar. Per tant, és la via. Havien d'arribar els diners. Arribaran en el moment en què toquin. Però són els mecanismes que existeixen. Quan una entitat necessita una ajuda, la via són les subvencions. I això ja ho vam treballar en el seu moment, és la via. Consellera Rafili, queden 55 segons. Res, doncs agrair la resposta i esperem que la subvenció que faciliti el pagament arribi el més aviat possible. Gràcies. Consellera Corbella, li queden 30 segons. No, dic que evidentment continuarem estant oberts a anar xerrant, però les subvencions, sobretot presentar el projecte, és el més important. Bueno, dic que s'han augmentat les subvencions, perquè aquest any 2017 hi ha un 15% més, vull dir, la feina es fa. Una altra cosa són els tempos, que sí, l'administració pues, té els seus tempos. Moltes gràcies, consellera. El proper seguiment és un que presenta el grup del Partit Popular. Gràcies, senyora presidenta. Bé, és un seguiment de proposició, atès que el plenari del passat dia 5 de juliol de 2016 es va aprovar la següent proposició. Instar el govern municipal, conjuntament amb l'Institut de Mercats, els representants dels venedors i els consumidors finals, a crear un grup de treball per tal d'implementar mesures concretes i específiques incloses dintre del pla de mercats per portar a terme aquelles accions o campanyes destinades a incorporar com a usuaris finals dels mercats al segment social jove i de mitjana edat. Que s'incorpori en aquestes previsions una calendarització i la previsió pressupostària. I d'acord amb el que estableix el ROM, formulem el següent seguiment de proposició. Quin és l'estat d'execució d'aquesta proposició? Gràcies, conseller, per part del govern. Sí, gràcies. A veure, nosaltres, com no podia ser d'una altra manera, hem instat a mercats municipals per veure que és el que estan fent i ells tenen el seu pla de mercats. Tenen un objectiu molt clar, que és el que vau demanar vosaltres, que era treballar pel segment de la gent jove i de mitjana edat, fent accions i prioritzar amb totes les accions que estan desenvolupant. Per exemple, una de les accions que s'estan portant a terme és que en qualsevol remodelació del mercat que s'està fent a la ciutat, s'estan ampliant horaris, sobretot a la franja de tarda, que és on la gent jove i de mitjana edat acostuma a anar a comprar. Al llarg del temps, des del 2011 fins ara, aquesta franja d'horari s'ha anat incrementant i ha incrementat en un tant per cent importantíssim la quantitat de compradors. Altres accions que també s'estan portant a terme és la d'introduir en les escoles el pla de mantenir l'equilibri i o menjo de mercat. Una de les accions que s'han portat aquest any també a terme és, i a partir del P4 i P5, no només com es feia anteriorment, des de primària fins a segon d'ESO, les activitats pedagògiques i les visites als mercats, sinó que incorporem ja des de molt petits. També s'estan incorporant noves ofertes, s'estan ampliant la tipologia d'establiments que hi ha dintre dels mercats, s'està fent autoservei. En fi, continuem treballant i amb això estem. Conseller Muñoz. Gràcies, senyora vicepresidenta. Ja, però preguntaven, al final, crear un grup de treball amb els interessats. Jo, que sàpiga, em sembla que no, els interessats no saben res. Que jo sàpiga, a dia, no sé si d'avui, però de fa pocs dies, en principi no saben d'aquestes mesures. Sembla que són unilaterals, per part de vostra o per part de vostès o per part de l'Institut de Mercats. Era crear un grup de treball per fer un brainstorming, una tormenta d'idees que es diu per
veure quines mesures es poden implementar i si els interessats saben o no saben, o és una cosa unilateral de vostès. Gràcies, conseller. Té 10 segons, conseller Méndez. A veure, nosaltres vam recollir el PREC amb la intenció d'intentar tirar endavant de les activitats que està fent a l'Institut de Mercats. Nosaltres no tenim competències en el respecte, per tant, l'esperit del grup de treball és el que ja està en marxa dintre de l'Institut de Mercats. Gràcies, consellera Méndez. I passaríem a l'últim seguiment que el fa el grup de Ciutadans. Gràcies, senyora presidenta. En el Consell Plenari de Districte celebrat el 6 d'octubre de 2016, el nostre grup va plantejar el següent prec al govern. En els carrers Padilla, Confluència amb Mallorca i el carrer Urgell 255, hi ha dos quioscos que no s'estan fent servir per l'ús de venda. Actualment són ocupats per la nit. Feien esment a la falta de salubritat que creaven, ja que estaven en una zona molt cèntrica. Concretament, Padilla Mallorca està enfront d'un bar. Per part del govern de la ciutat se'ns va dir que la Guàrdia Urbana ja ho sabia, n'era conscient. D'això fa 2 mesos, les persones del veïnat no han obtingut una resposta satisfactòria. En l'últim Consell de Barri torna a sortir el tema i el nostre seguiment de prec és el següent. Quines mesures concretes prendrà aquest govern per agilitzar els tràmits que portin a la retirada dels esmentats quioscos? Gràcies. Sí, a veure, nosaltres fa escassament 2 mesos que hem començat a treballar aquest tema. S'han iniciat els processos de que aquests quioscos siguin ja trets de la via pública. El que passa és que hi ha un procediment que hem d'anar complint els plans i això encara no ha tingut el seu efecte perquè en 2 mesos de l'anterior plenari, al mes d'octubre, a data d'avui de desembre, no ha sigut efectiu. Però sí que tenim la intenció de que a finals d'aquest mes, màxim al mes de gener, aquests quioscos ja surtin de la via pública. És més, informar-li que hem iniciat el procés amb 2 quioscos més, que estan vacants i que estem amb el mateix tràmit. Vull dir que no tenim deixat el tema. Puc dir llavors als veïns que estan enfront i ho estan patint que al gener podria estar fora el quiosc? Gràcies. Jo el que li dic és que el procés s'ha iniciat i no trigarà masses dies. El que jo no li puc assegurar és si en una data concreta del mes de gener estaran fora, però que el procés està iniciat, això sí que li puc assegurar. Moltes gràcies, consellera Méndez. Aquí hauríem acabat el plenari, però de forma excepcional hi ha 2 ciutadans que m'han demanat a l'hora de començar el plenari la paraula, per tant, els hi cediré la paraula. Primer cedeixo la paraula a la senyora Marta Canut, que és la presidenta de l'Associació Diagonal. Té 2 minuts, senyora Canut. Gràcies, bones tardes. Gràcies, presidenta, per deixar-me expressar les inquietuds que tenim a l'Avinguda Diagonal. L'Avinguda Diagonal és una de les vies més llargues que hi ha a la ciutat i d'Europa. És una avinguda que vam estar més de 50 anys per aconseguir una reforma, amb la qual és un èxit avui en dia, i ens agradaria continuar l'altra part de la Diagonal, que a més estan fets els plànols, estan fets tot preparat perquè es pogués fer l'obra. En aquest cas, amb aquest nou consistori, tot el rato estan tirant pilotes fora amb el tema del tramvia, quan el tema del tramvia fa de mur a la ciutat. Aquí es parla de pol·lució i el tramvia sí que crea pol·lució, entre a més els carrers transversals quan tindran que frenar els cotxes per deixar passar el dichós tramvia. I el tramvia no es posa avui en dia a les ciutats. Molta gent parla aquí que se li obre la boca de que si a París el tramvia s'utilitza, el tramvia va de l'aeroport a cercanies, però no entra dintre ni crea una ciutat. Vam fer l'altre dia una reunió aquí amb els veïns polítics, us polítics, que vam agrair que hagin vingut, i premsa, i per ensenyar exactament la vorera d'un metro que té d'amplitud en aquesta zona. Vam demanar a l'Ajuntament que per favor creéssiu la il·lusió que en aquest nou part del districte vostre
es creessin llums de Nadal perquè el comerç hi ha més de 100 botigues buides, que es crearien 1.000 llocs de treball, més 500 externs que fessin l'obra. O sigui, estem parlant de 1.500 treballs, llocs de treball a la ciutat. I precisament la senyora que es va invitar en l'Ajuntament, que és la senyora Ballarín, va deixar plantada a 100 persones sense tindre respostes 10 minuts abans de començar l'acte amb les 100 persones que estaven reunides en una hora, que normalment aquests actes es fan 7 i mitja, ens el van convocar per les 7, portàvem un mes demanant-lo. La senyora Clau no va poder vindre, la senyora Clau se li va donar al senyor Collboni, del Collboni es va enviar a la del comerç, em pensava, mira que bé, quina il·lusió, perquè així ens veurà com està el comerç d'aquesta part feble de la Diagonal. I 10 minuts abans ens van deixar plantats, que va vindre una persona molt amable del districte per dins-ho, i al cap del dia següent veiem que havia enviat un mail sense siquiera haver-nos trucat personalment quan té els telèfons mòbils, i demanem que per favor l'obra d'aquesta part de la Diagonal es prengui en sèrio, perquè també es creem 1.500 llocs de treball. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Canut. De manera també excepcional donaré la paraula al govern perquè contesti 2 minuts. Conseller Magrinyau, regidora, qui vulgui contestar, si és que vol contestar algú, vaja. Efectivament, considero que ja n'hem parlat d'aquests temes. Com ha dit la senyora Marta Canut, van convocar una assemblea a la qual van convidar l'alcaldessa, que va delegar en mi. Jo, el mateix dia que havia d'assistir a aquesta assemblea de l'Associació de Comerciants, vaig ser convocada a una audiència pública de pressupostos de l'Ajuntament de Barcelona per representar el govern i intentar explicar als ciutadans els 2.541 milions d'euros de la ciutat perquè era important que s'aprovessin. Vaig ser convocada amb la premura, amb la mateixa premura que de 24 hores, que no vaig poder fer res més, i vaig anar, no vaig tenir temps de trucar, i vaig enviar a una persona que no era cap persona del districte, era la directora de comerç de Barcelona, és a dir, una antiga treballadora d'aquí del districte, però la directora de comerç de Barcelona. No s'ha fet discursos, però va sentir-se absolutament insultada i va sortir gairebé plorant, va sortir gairebé plorant d'allí. Senyora Canut, per tant, senyora Canut, jo no la vaig trucar l'endemà, tenia la intenció de trucar-la, però no la vaig voler trucar, perquè una persona que arriba, excusa, que no hi ha pogut anar, efectivament, vostè pot consultar, jo estava en una audiència pública davant de 200 veïns intentant defensar els pressupostos en aquell moment. Vam enviar una altra persona que es va sentir absolutament insultada i per això jo no em vaig disculpar. Senyora Canut, ha tingut el seu torn de paraula, sisplau. Ara cedeixo la paraula amb aquest senyor que no sé com es diu, perdoni, però no m'han... Senyor Domènech, sisplau. També disposa de 2 minuts. Pot parlar. És un projecte editorial d'autors, editors literaris, cooperativa de treball associat i d'iniciativa social sense ànim de lucre. Demano el suport a la senyora regidora i a tots els senyors consellers i a tots els assistents, el seu suport perquè és la convocatòria que fa Decidim Barcelona. I el suport és la pàgina web Decidim Barcelona o per poesia, i aleshores doncs, és marcar el suport corresponent. Això era el... És un dels projectes. A veure, li voleu contestar? Un moment, no parlem tots de la vegada. Algú, vol contestar algú des del govern? Sí. No s'ha entès molt bé la intervenció. Què és el que demanava exactament? Exactament el suport al projecte de, perquè la proposta quedi prioritzada. Sí. La proposta és el projecte esmentat. El projecte és el projecte editorial d'autors, editors literaris, cooperativa de treball associat i iniciativa social sense ànim de lucre.
Ara sí, ara ha quedat entès. Moltes gràcies. Sí. Contesta pel govern el senyor Matas? O... Ell fa una crida a que tothom, com que som veïns d'aquest districte, podem validar i votar la seva... Tots tenim 500.000 euros en el nostre carret de la compra de les propostes que s'han aprovat en el procés participatiu, i ell anima a tothom a que li donem suport a la seva. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies als que heu aguantat unes quantes hores de plenari. Moltes gràcies a tots els consellers i conselleres per haver col·laborat amb la presidència. Gràcies.